abans de començar amb els temes principals que havíem decidit... Ui... Aquí... donarem pas als grups de treball que s'han fet aquest cap de setmana, que ahir va ser educació i avui ha sigut migració, perquè ens facin un petit resum de lo que han tractat. Llavors, abans de començar amb els punts bàsics que hem organitzat i de l'ordre de l'assemblea, donarem pas a... Em sembla que hi ha el Karim aquí, del grup de migració, que ens farà un resum de lo que s'ha parlat avui del grup de treball. Bueno, hola, bona tarda a tothom. Bueno, hoy, el domingo es el último grupo de trabajo, después del lunes del medioambiental, pasando todas las comisiones. Ayer había el grupo de trabajo de educación y hoy el grupo de trabajo de migración. Bueno, muy breve, como ha dicho compañera. Normalmente el grupo de trabajo de hoy hemos contado con la participación los migrantes latinos, marroquíes, subsaharianos, andaluces y los autóctonos catalanes. El punto general es lo que tenemos, lo que hemos acordado, es el nivel de comunicación, de crear un enlace en Facebook para mantener la comunicación entre las personas y toda la gente que le interesa este tema. El primer punto reivindicativo es de retirar la ley de extranjería, tratar los inmigrantes como personas y ciudadanas iguales, el derecho de circulación, la libertad de movimiento, parar las redadas policiales contra los inmigrantes, pedir la posición del ayuntamiento respecto al tema de las redadas, cerrar los centros de internamiento de extranjeros, el reconocimiento a todas las personas inmigrantes al derecho del voto, la participación política, denunciar la mercantilización de la migración, denunciar racismo institucional, denunciar cualquier forma de dividir el pueblo y las poblaciones, La multiculturalidad es una riqueza. Los inmigrantes no son los culpables de la crisis. El verdadero integración pasa a través del reconocimiento de los derechos básicos. La falta de la aplicación de los derechos humanos y los valores de la democracia y de la humanidad. Reivindicamos la reivindicación de una democracia real, ¿ya? La importancia de la organización de los inmigrantes a un espacio abierto a los autóctonos también. Crear una comisión para mantener la comunicación y construir dicho espacio. La importancia de un local propio como una referencia donde se juntan todos para facilitar el proceso de la organización y la unidad, y del momento la Plaza del Pueblo es el punto del encuentro. El próximo reunión, el próximo domingo 5 de junio en la Plaza del Pueblo a las 12, aquí, muchas gracias. Llavors, no sé si hi ha algú del grup d'educació que vulgui dir alguna cosa. No? Vale. Doncs comencem amb temes logístics. Demanen per aquí al darrere, com sempre, si podem fer un esforç, tots els que estem de peu aquí, i seure ni que sigui una o dues files, perquè hi ha molta gent al darrere que no ens veu. I si podem fer un esforç, entre tots farem que aquesta assemblea encara sigui més participativa, sisplau. Gràcies. I bueno, i lo d'aplaudir així, no?, que ja us ho hem recordat abans. Fantàstic, estupendo. Vale. Bueno, el tema principal d'aquesta assemblea serà una mica decidir la continuïtat de l'acampada. No del moviment, sinó de l'acampada, el que venen a ser les tendes i tota la pesca.
Llavors, parlarem, primer de tot, una mica de com està organitzat aquest moviment, perquè la gent que ha arribat ara o que no ha estat aquí des del principi sàpiga una mica com funciona i de quina manera pot participar. Explicarem com funcionen les comissions, els grups de treball, l'assemblea i tot això. Això serà el primer punt. Després parlarem una mica del concepte Àgora, que és la plaça, que és aquí on estem. Després parlarem també de com podem arribar als barris, de com podem començar a descentralitzar aquest moviment perquè els barris de les afores de Terrassa també puguin participar activament. I llavors ens procedirem a la votació de si seguim o no seguim i de quina manera ho fem, com i per què seguim. Llavors, important que, com que obrirem torn de paraula obert perquè tothom pugui donar la seva opinió a les votacions, és important que tots ensenyim una mica el tema que estem parlant i que siguin intervencions curtes i efectives, ¿vale? Això una mica que ens afavorirà a tots a l'hora de que el debat sigui més fluid i puguem arribar a una decisió més conjunta. També he sentit avui per aquí que deien que des de les altres acampades ens havien felicitat a tema logístic i vull donar un fort aplaudiment a la Comissió de Logística perquè ho estan fent molt i molt bé i realment és molt difícil i s'han de dur un fort aplaudiment. També bueno, animar-vos a tots, que això just acaba de començar i que és molt important que participeu. I participar directament significa fer el treball de comissions, que és on es treballen les propostes que després us portem aquí. Llavors, si veniu a les comissions, podreu opinar i debatir sobre tot el que tractem aquí. I ara ja, això, sí. Sobretot, la gent que parli, tant els del grup del moviment com tots els que esteu aquí, és important. El micro molt a prop de la boca, com si us anéssiu a menjar, i recte així, i cridant, focalitzant la veu, ¿vale? Perquè així tots es sentirem millor. I ja està. Bueno, passo el torn de paraula al Juan, que ens explicarà una mica el mapa conceptual de com està organitzat això, perquè tothom que estigui aquí pugui saber on ha d'anar i on s'ha dirigit si vol participar. Guille, no sé dónde está la Guille. ¿Qué haces ahí? A ver, bueno, es un fallo logístico, porque es que en teoría se tenían que hacer correr unas hojas, pero... ¡Ostras! ¡Genial! Vale. Bueno, en realidad, otra falta un poco de coordinación logística. En realidad lo que vamos a proponer es las conclusiones y la propuesta que la comisión de organización ha estado trabajando estos días y bueno, un poco las conclusiones a las que llegó ayer sábado por la mañana en una reunión, diríamos, bastante maratoniana, en la que intentó hacer un dibujo de cuál podría ser el futuro del movimiento. No bien cómo está organizado, aunque recogemos muchas cosas de cómo está organizado para hacer ese dibujo del futuro, pero lo que os vamos a trasladar ahora, o sea, es una propuesta de cómo desde organización os planteamos la continuación del movimiento más allá de las acampadas, ¿vale? Por tanto, diríamos que es en realidad la propuesta que desde la Comisión de Organización traemos a la Asamblea respecto al punto central del día de hoy, ¿no? Que era decidir un poco el futuro, ¿vale? Bien, en realidad la propuesta es esta, la tenéis fotocopiada por ahí y fijaros que está bonita, ¿no? Y esto es una prueba de la capacidad de organización que tenemos, ¿no? Porque de ayer a hoy hemos traído hasta un diseño, ¿no?, del futuro, es increíble, ¿no? O sea, es un trabajo de diseño que unos compañeros hicieron aquí ayer por la tarde y que hoy se ha impreso y se ha... ¿vale? Bien, os lo intento explicar lo mejor que sepa, ¿vale? A ver,
La idea se plasma de una manera visual en tres símbolos, ¿no? Que son un corazón, una cabeza y una mano. Y esa idea está sacada de lo que es el movimiento de transición, o sea, lo que es el movimiento de ciudades en transición, que plantea que cualquier movimiento y cualquier dinámica a nivel social que se intente crear tiene que contar con esos tres elementos como básicos, ¿no? Y tiene que ver qué es lo que ubica dentro de esos tres elementos, qué es lo que ponemos en el corazón, qué es lo que ponemos en la cabeza y qué es lo que ponemos en las manos, ¿no? Entonces, a la hora de hacer el dibujo, la comisión, un poco lo que veíamos es que el corazón de este movimiento tiene que ser un espacio de asamblea, ¿eh? Y por tanto lo que estamos planteando, lo que estamos proponiendo al movimiento es constituirnos, ¿no?, en algo así como un ágora ciudadana dentro del municipio, ¿eh? La idea sería constituir un ágora, una asamblea. Lo que pasa es que el ágora griega y el concepto de ágora se relaciona mucho con el concepto de asamblea. Para nosotros la asamblea sería el órgano central, sería el corazón de todo el movimiento, pero lo que estamos proponiendo es bastante más que una asamblea. O sea, es una asamblea con un montón de instrumentos de trabajo y de intervención, ¿vale? Esta asamblea, en principio, sería tal y como nosotros la visualizamos, tal y como se ha ido desarrollando estos días, entendiendo la asamblea como un espacio de deliberación, entendiéndola también como un espacio de acuerdo, ¿eh? Y bueno, entendiéndola también como un espacio de denuncia ciudadana, ¿vale? Y por tanto se entiende que la asamblea es el lugar donde cualquier ciudadano del municipio puede venir a exponer un problema y a trasladarlo a los demás. Esa es una función básica de la asamblea, aparte también de tomar acuerdos sobre el movimiento, de hacia dónde camina, qué se hace y qué no se hace, y un espacio, claro, de deliberación. La asamblea estará asistida por dos comisiones, ¿vale? Una comisión, que es la comisión de coordinación, que básicamente su función es poner un poco de orden en la asamblea, es decir, cuestiones elementales como proponer un orden del día, es decir, que la asamblea se desarrolle con un orden del día, que la asamblea tenga un acta donde se concreten los acuerdos, los debates y las intervenciones que han hecho, y que también se encargue de los temas de gestión de información y lo que es la coordinación o la gestión de ese espacio web llamado Ágora, y que en principio tiene que ser un espacio también de comunicación, de entendimiento, de, bueno, una fuente de documentación, y donde también tenemos que poder encontrar una concreción de qué es lo que estamos haciendo, de qué es lo que nos proponemos hacer, de qué actividades hay convocadas, o sea que será un espacio donde estará todo, ¿no? Bien, eso sería la comisión de coordinación y también coordinación y comunicación, en el sentido que también asume todas las funciones de comunicación que ahora aquí están separadas en dos grupos en este momento, ¿vale? Pero que acabaríamos integrándolas dentro de una sola comisión, ¿vale? Luego estaría lo que es la comisión de logística, ¿vale? Que es una comisión que ahora también funciona, pero que en estos momentos la logística está bastante, diríamos, orientada a todo lo que es el funcionamiento de la acampada y todas las dinámicas que eso conlleva, pero que en una dinámica, diríamos, continua, más allá de las acampadas, bueno, tendría que también encargarse de todos los trabajos, diríamos, de apoyo y asistencia a las convocatorias y al desarrollo de las asambleas, pero también de apoyo a todas las actividades que se vayan desarrollando como consecuencia de todo el proceso que tiremos adelante, ¿vale? Será apoyo a las acciones, apoyo a comisiones y a proyectos. También le poníamos un trabajo de mediación entre la asamblea y también
en estos momentos, pues mediación con los vecinos, mediación con los comerciantes, pero también mediación en todos aquellos conflictos que puedan surgir como consecuencia del proceso, ¿vale? Eso es el centro, el corazón, diríamos, de lo que proponemos que sea el movimiento, ¿vale? Luego, en la cabeza, ¿no? La cabeza es donde están las ideas, ¿no? Básicamente, donde reside el conocimiento. Entonces, una cosa que tenemos que ser conscientes es que primero declaramos que otro mundo era posible. Ahora estamos declarando que otro mundo hay que empezarlo a construir, y en cuanto nos preguntamos cómo, nos surgen las dudas y los temblores, ¿no? Es decir, ¿cómo se hace eso, ¿no? Entonces, tenemos que ser humildes y proclamar que no lo sabemos, ¿eh? Que tenemos que aprender, ¿eh? Y eso significa un trabajo muy arduo también, ¿eh? Hay que aprender a construir y a saber exactamente cómo damos cada paso, ¿no? Para eso proponemos dos espacios, ¿vale? Uno será lo que llamamos el laboratorio de ideas. El laboratorio de ideas es un espacio que tiene que estar dedicado básicamente a todo lo que es el trabajo de creación de conocimiento y creación de cultura, ¿vale? Y su actividad básica irá dirigida a eso, o sea, quién se encargará de que haya materiales sobre todos los ejes de formación, con todo tipo de materiales dentro del espacio Ágora, será quien se encargará de organizarse, bueno, sesiones continuas de reflexión y de debate sobre los contenidos de cada eje, y quien se encargará, pues, que por aquí vaya pasando gente preparada y formada que nos pueda ilustrar sobre todos esos temas que acaban siendo nuestras reivindicaciones fundamentales. El objetivo, en todo caso, es ser capaces de avanzar hacia entender un poco el mundo en el que vivimos y desde ahí poder avanzar también en reconstruir las cosas que no nos gustan, ¿no? Bien, y luego dentro de la cabeza hay otro ámbito de trabajo que para nosotros es muy importante también, o lo valorábamos como muy importante, que es lo que llamamos incubadora de proyectos, ¿vale? La incubadora de proyectos es un espacio donde tenemos que hacer crecer proyectos de intervención o proyectos de acción, diríamos, sobre la realidad, que nos permitan avanzar en ese proceso de construcción, ¿eh? Es un ámbito donde no estamos hablando de acciones, estamos hablando de proyectos de transformación social, proyectos que puedan involucrar a mucha gente en un ámbito de participación y de construcción, ¿vale? No ponemos ejemplos porque podríamos dar pistas de por dónde van las cosas y en realidad no tenemos ninguna pista y crearíamos un falso concepto de lo que estamos proponiendo. En estos momentos no hay ningún proyecto propuesto, ¿eh? Pero sí sentimos la necesidad que tiene que haber proyectos que nos involucren en ese proceso, diríamos, de reconstrucción, ¿eh? Hay ideas, eso sí, ¿eh? Bien, y luego están las manos, ¿eh? Las manos es el trabajo de cada día, es el ámbito de intervención, de acción diaria sobre nuestra realidad, intentando cambiar las cosas, intentando avanzar, ¿vale? La estrategia de avance básicamente irá en dos líneas, ¿eh? Una línea de intervención es todo lo que tiene que ver con denuncia, con lucha por la consecución de unos objetivos que están trazados un poco en nuestras reivindicaciones fundamentales, en nuestro manifiesto, y por tanto hay que hacer todo un trabajo en cada una de las direcciones intentando avanzar en la búsqueda de respuestas a esas cuestiones, ¿vale? Lo que pasa es que seguramente las tendremos que estructurar mejor y saber que hay unas reivindicaciones que se tienen que dirigir o se tienen que poder presentar de manera que puedan ser dirigidas al ámbito local, y tenemos que saber cuáles son nuestras reivindicaciones dirigidas a este espacio de aquí, como reivindicaciones y como conquistas que se tienen que presentar a nivel local.
Hay otras que se tendrán que coordinar con otras asambleas y con otras realidades, porque su marco de reivindicación igual es el marco catalán. Y habrá otras que se tendrán que coordinar a nivel estatal, porque el marco de reivindicación es el marco estatal, ¿vale? Y por tanto todo eso tendremos que ir construyéndolo y tendremos que ir definiéndolo. Pero esa es una línea de trabajo muy importante, ¿vale? Y la otra línea de trabajo es la que os intentaba comentar antes, de la construcción de una nueva realidad a través de lo que serían proyectos de intervención social, ¿vale? Bien, y luego dentro de las manos, los instrumentos que tendremos para caminar, bueno, ahí hemos... Uno de los instrumentos que en estos momentos ya está funcionando y está dando resultados y además está funcionando muy bien es la Comisión de Barrios. Todo el trabajo descentralizado por barrios, la comisión que se encargue de trabajar sobre nuestra realidad, barrio por barrio y casa por casa, diríamos, pues es un trabajo muy importante que pasaría a través de esta comisión, ¿vale? Luego hay otra comisión, que es la Comisión de Acciones. En estos momentos, bueno, tenemos la Comisión de Logística y tenemos una Comisión de Actividades que se dedica a, un poco a programar y a preparar las actividades que se van haciendo en la acampada, pero iríamos hacia una Comisión de Acciones que tenga como objetivo el movilizar y movilizar de una manera intensa, convocar a acciones que puedan ser de todo el movimiento, que puedan ser de denuncia de situaciones concretas, ¿no? O sea, es preparar acciones de denuncia y que nos ayuden, y nos ayuden también a avanzar hacia las reivindicaciones y también a reflexionar sobre ellas, ¿vale? En ese sentido, pues, bueno, pueden ser acciones. Ahora está la Comisión de Sanidad por ahí trabajando, ¿no? Pues una acción podría ser, pues bueno, plantarnos delante de un hospital y denunciar los temas de sanidad, convocar una asamblea delante de un hospital para discutir los temas de sanidad, invitar a quien haga falta del sistema de sanidad para que nos venga a explicar qué es lo que están haciendo y posiblemente pues trasladar la acampada y montar la acampada con 500 tiendas delante de un hospital para denunciar ese hecho, ¿no? O sea que tenemos que avanzar por ahí, tenemos que ser capaces de avanzar concentrando esfuerzo y movilizándonos, ¿no? Pero la idea es tener una comisión que sea capaz de programar ese tipo de acciones, ¿vale? Luego están las comisiones temáticas o los grupos temáticos, tal y como están en la web, que básicamente son áreas de trabajo por temas, son las comisiones temáticas que tenemos ahora, pues la de sanidad, la de enseñamiento, la de medio ambiente, las comisiones, la de inmigración, las que se han ido reuniendo, la de democracia, ¿vale? Esas comisiones temáticas son áreas de trabajo que pueden ser continuas o pueden no serlo, depende de el tipo de tema para el que se cree el área de trabajo y la dinámica que creemos dentro de ella, ¿vale? Pero en todo caso son espacios muy importantes a la hora de preparar las reivindicaciones, de hacer un trabajo de denuncia, de proponer actividades, diríamos, a todo el movimiento, de denunciar situaciones concretas y de tener ejes de trabajo pues en el tema de hipotecados o en los temas que son candentes en estos momentos, ¿vale? O sea, y por tanto esos son ámbitos de trabajo muy importantes que tenemos que mantener, ¿vale? Y luego están las áreas de trabajo, ¿vale? Las áreas de trabajo de momento son espacios indefinidos que nos puede costar imaginar, ¿vale? Pero son las que conectan con las propuestas de los proyectos de construcción social, ¿vale? Y esas áreas de trabajo pueden tener una dimensión u otra en función de en qué consista el proyecto, ¿vale? O sea, para que os hagáis una idea, y no quería dar pistas, porque en realidad no es que nada de esto se haya discutido, pero solo para que nos hagamos una idea. Imaginaros que nos planteamos hacer un referéndum en Tarrasa sobre el tema de las hipotecas, por ejemplo, ¿no?
dirigido a 200.000 personas para que estas 200.000 personas... Eso puede acabar constituyéndose como una estrategia de trabajo a nivel local, que significa crear un área donde puede participar un montón de gente para hacer posible ese proyecto, ¿no? O sea, digo ese y digo, pues, por ejemplo, el tema de, bueno, estamos en una ciudad donde hay un montón de gente parada y con un montón de necesidades, y tenemos toda la periferia de la ciudad que son campos de cultivo que están abandonados porque son propiedad privada y a esas propiedades privadas no les interesa, ¿eh? O sea que hay muchas cosas y muy potentes que podemos plantearnos hacer, ¿eh? Bien, y básicamente el esquema de trabajo que os estamos presentando es ese, ¿eh? A partir de ahí, lo que sí que decimos que esto es posible y realmente podría ser una herramienta para transformar nuestra realidad local, pero solo se convertirá de la idea a la realidad si, bueno, lo asumimos desde el compromiso que requiere, ¿no? Y desde, bueno, desde el compromiso, desde la ilusión y desde el esfuerzo, ¿no? O sea, de hecho, uno de los grandes problemas que tiene nuestra sociedad, y de hecho eso ya lo hicieron muy bien en el inicio de la transición, si recordáis, y no quiero tampoco ser, bueno, o crear conflicto en ese sentido, pero yo recuerdo en el inicio de la transición que Tarrasa era una ciudad en ebullición con un movimiento social potentísimo, ¿no? Bueno, en ese sentido, todo el proceso de construcción municipal y de integración de los gobiernos y tal desmovilizó mucho a partir de sacar mucha gente de ese movimiento, pero también todo el tema de, a nivel de grupos políticos que en aquel momento tenían unas bases sociales muy importantes y que jugaban roles muy importantes en aquellos momentos, la gente pasó de ese concepto de militante al concepto de afiliado. Lo importante, ya el compromiso pasaba por tener un carnet y no asumir compromisos más allá. Nosotros creemos que el movimiento se tiene que hacer desde el compromiso individual y desde el trabajo individual. Y tenemos que rescatar la idea del compromiso. Bien. Y más allá de eso, en principio, este es un esquema que no tiene nombre, o sea, no está bautizado, no lo hemos hecho, la comisión no tuvo tiempo de entrar en esa discusión, realmente nos parecía que lo importante eran los contenidos. En estos momentos, bueno, está el nombre ese de Democracia Real ya, está el nombre 15M, está el nombre, acabamos de bautizar un espacio virtual con el nombre de Ágora, son cosas que están por ahí flotando, seguramente un poco más adelante sí que tendremos que dar una identidad, tendremos que bautizar al niño si acaba de nacer y tendremos que ponerle nombre, pero tenemos un tiempo para deliberar sobre ello todavía. Vale, muchas gracias, ¿eh? Bueno, després d'aquesta explicació, intentant aclarar-nos una mica, tant per explicar el que hem fet fins ara com per explicar quines intuïcions tenim per seguir caminant, ara el que volíem fer és posar, diem, d'alguna manera, a votació pública això, no? Només afegir un parell de complements. Primer de tot, és que, bueno, ja s'ha comentat, però diem, hem de veure les dues dimensions que té això, no? La dimensió, diem, física, en el punt de que tenim una plaça que és, diem, on es fa l'assemblea, tenim unes comissions de treball, una acampada, etc. I tot això té la seva rèplica a una eina digital que es diu Ágora, també, i que és on un espai de participació obert a qualsevol de les comissions, grups de treball, inclús a les assemblees, perquè des de casa també puguem estar presents en aquest moviment, no? O sigui que treballem des dels dos àmbits. Aquest moviment és, en part, des de la red i volem que també segueixi allà perquè tothom vegi el que fem, no? I en aquest sentit tot és públic, tot és transparent, i volem que tothom tingui accés a aquest coneixement que construïm entre tots i que és de tots.
També a l'Esquim ens ha faltat reflectar que segurament sortiria d'alguna manera del punt de comunicació la connexió amb el moviment més enllà de Terrassa, és a dir, com representem el que està passant a les altres acampades, quins nous moviments estan sortint i com desenvolupa. Aquesta pregunta se l'estan fent a tot arreu, se l'estan fent avui a Barcelona, se l'estan fent a Madrid, a València, a Tarragona, etc. I a les 700 acampades que hi ha a tot el món. I llavors estem intentant coordinar-nos amb les altres assemblees i amb els altres processos per veure quins punts comuns podem traçar, entenent també que Terrassa és un procés propi i autònom, però que evidentment ha d'estar connectat amb les altres realitats perquè tots venim també de lo mateix, no? I llavors el que us proposem per decidir avui i per deixar constància de què constituïm ja alguna cosa i que anem fent passos endavant, el que proposem és que es constitueixi aquesta assemblea tots els divendres de 8 a 10 del vespre com un espai, com ha comentat el Joan, en tres dimensions. Un espai de deliberació, o sigui, de discussió i de posada en comú de totes les coses que s'estan fent. Un espai de decisió on prenguem acords i avancem amb les coses que anem fent, i un espai també de denúncia ciutadana, un espai on qualsevol ciutadà pot prendre la veu i dir tot allò que en altres llocs no li poden dir, que es pugui canalitzar a través dels diferents grups de treball. Vale? Llavors la proposta és, us sembla bé, no sé com formular la pregunta, però us semblaria bé constituir aquesta assemblea com un espai amb aquestes tres dimensions tots els divendres a les 8 a partir d'ara? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moment, donem per constituïda l'assemblea. Ja. Una cosa, yo creo que estas maneras de pam, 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 votas, no votas, sí, no. Yo creo que el mejor que se abre un debate sobre quién somos y qué queremos. Y cuando se abre un debate, entendemos todos si la asamblea responde a las necesidades y las reivindicaciones que estamos planteando o la plaza que responde. Pero preparar una respuesta y venir y no dejar la respuesta al debate del pueblo, no lo veo bien y lo siento. Vale, una aclaració per no crear mals entesos. Es va crear una comissió oberta d'organització que es va anunciar aquí el divendres pública, que va estar treballant tot el dissabte 6 hores per preparar aquest procés, i es va acordar plantejar això a l'assemblea en el grup que hi havia més de 70 persones en el grup de signatures. Per tant, l'únic que s'està proposant és de constituir un espai on precisament ens permeti continuar la discussió aquesta que hem obert i que ja s'estava donant durant aquestes setmanes. El que plantegem és que es constitueixi com un espai permanent de la ciutadania de presa de la paraula. Per tant, donem per constituïda l'assemblea de Terrassa o l'Àgora, com li diguem, de moment, a partir d'ara. I volia complementar que també es proposava de que... Que també es proposava de... tots els dies que hi hagi assemblea, evidentment, amb els companys de cuina i tot, que hi hagi un sopar, perquè s'han de mantenir tots els espais de trobada ciutadana, no només diem els espais formals, sinó també els espais informals que ens permeten conèixer i compartir aquest procés que estem vivint entre tots. I si us vol dir alguna cosa, el micro és... No, jo simplement volia comentar que en cert punt estic d'acord amb el Reixit, és el company que ha parlat abans, perquè tot i que estic totalment d'acord amb el funcionament per comissions i em sembla la manera de treballar, i sí que entenc que la feina pràctica no la podem portar a terme en una assemblea de centenars de persones que siguem aquí, sí que crec que abans de passar qualsevol procés de votació és necessari plantejar sèriament un espai de reflexió. És a dir, entenc molt bé que es portin propostes pensades i estic total, vull dir, i aprovo i m'hi poso completament en aquest sistema de funcionament. Però
hem d'entendre que necessitem uns segons per reflexionar les coses. Per tant, abans jo em posiciono i em repeteixo per últim moment a favor de dir, abans de plantejar una votació, donem un espai de reflexió. Bueno, doncs, és assaig-error, ens equivoquem, rectifiquem i no passa res, no? Vull dir, somriem i ja està. Llavors, aquí a la retaguardia, doncs hem decidit que sí, que realment, com que hem vist que segons les opinions la gent aixecava la mà, hem fet un barem, doncs obrim un torn de paraula obert, insistim que sigui escuet i que sigui sobre el tema, siguem concisos, i debatim una mica aquest concepte d'àgora que ha proposat l'Arnau i això d'establir els divendres aquí com el punt de trobada de l'assemblea, dels grups de treball i tota la pesca, ¿vale? O sigui que m'apuntaré els torns de paraula. Si vulgui dir alguna cosa, aixequi la mà. Hola. I passem el micro. Ens presentem i així ens anem coneixent una mica tots. Hola, soy Toni, otra vez. Y nada, el tema que voy a dejar clarito es el de la logística, ¿no? Y el de cocina. Porque como llevo ya aquí ya casi 10 días, no he visto cambiar apenas la gente de cocina, ¿vale? Y yo me refiero al tema de que la revolución no solo estar aquí sentadito a la libre y la vida loca, ¿sabes? Y comer. Hay que limpiar. Hay que... Un momentito. Hay que la gente tiene que salir de su boca. No hay que forzar a los voluntarios ni crear una comisión para que vaya diciéndole a la gente lo que tiene que hacer. Eso es lo que pienso yo. Y luego, por otro lado, el tema de la información, creo que sobra mucha información y faltan más hechos, ¿vale? O sea, menos fiarla tanto, menos tanta palabrería bonita, y vamos a arrimar el codo todos juntitos, ¿eh? De cabeza y de corazón. Cabeza y corazón. ¿Entiendes? Venga, nada más, un placer. Y nada, dale un poco de soporte a la gente que está aquí, ¿vale? Porque realmente nos lo merecemos. Hi havia la noia de samarreta grisa, per aquí, allà. Ja ens passa... Sí, i insisteixo, siguem concisos i parlem una mica del concepte àgora, que és el que estàvem debatint ara. Però molt bé, per l'opinió d'aquest noi, que no? Hola, bona tarda. A veure, no sé si ho he entès bé, els divendres hi haurà assemblea, perquè passem a la votació i en l'alt. Hi ha uns quants punts que a mi m'agradaria que es tinguessin en compte i després tinc un parell d'idees que es poden tirar endavant o no. Els punts que m'agradaria que es tinguessin en compte és que hi ha nous barris i pobles que s'han adherit a les acampades, fa molt recentment. Aleshores, suposo que avui es debatirà si continuem acampant o si no continuem acampant. Jo només vull que es tingui en compte que els moviments que fa molt poc que s'hi han adherit potser també necessiten una miqueta més de temps perquè es reforcin, ¿vale? Un altre punt que m'agradaria tenir en compte és que si continuem acampant, que és obvi, el que acaba de dir el nostre company ara mateix, és que necessitarem redoblar esforços. Mantenir aquesta estructura aquí no és fàcil i com més temps hi estiguem, més difícil i més esforç haurem de posar cada un dels que estem aquí. Això s'ha de tenir en compte a l'hora de votar. Després, una altra cosa que això jo crec que és important és que s'ha d'aconseguir algun objectiu. Algun objectiu que sigui palpable, que sigui un objectiu que sigui tangible, perquè d'aquesta manera també nosaltres agafem moral. O sigui, el que jo he sentit molt sovint és gent que... Ostres, això que estem fent és molt simbòlic però no serveix per res. Doncs els hem de demostrar que sí, sí que serveix. Que un acte simbòlic serveix. És important per això mantenir una unitat en l'acció. Una unitat en l'acció, i aquí presento aquest parell o tres d'idees que tinc, que és imprescindible, òbviament, com tot moviment social que intenta canviar alguna cosa, que sigui tota la massa unida, perquè si no, no som res. Coses que es poden fer amb unitat, i són idees que no són meves, que les he tretes de parlant amb gent i debatint i bueno, doncs és el que estem fent, no? Per exemple, una idea que he extret avui parlant al parc amb un home és
Tots els grans moviments que han significat canvis socials importants han tingut a veure molts d'ells en una caminada que arrastri tota la gent d'un punt fins a un altre. Jo sé que això no és fàcil, però una marxa a peu, no ho sé, com una idea, eh? Una altra de les idees que s'ha proposat, que s'ha fet, i que, bueno, que s'ha fet o que s'ha intentat però mai no ha aconseguit una cohesió social, és la següent, és la d'atacar directament els que ens estan fent mal. Els polítics, en el meu veure, són intermediaris, són mitjancers, són missatgers, no són realment el perill. El perill són els financers, que són els que els donen instruccions als polítics. Aleshores, una de les accions que s'havia coordinat i que m'imagino que tindrà suport de molta gent, però jo animo a que hi hagi més gent encara que s'hi uneixi, és un altre fet simbòlic: treure els 155 euros el dia 30 de maig. Aquests 155 euros és per dir-los: gent, nosaltres avui en traiem 155, però si ens coordinem, d'aquí 3 mesos en traiem 1.000 i d'aquí mig any en traiem 10.000, si els tenim. I ja està, és tot el que volia que havia reproduït aquí. Gràcies. Vale, jo no em vull fer pesada, però tenim molts punts de l'assemblea i estem obrint torn de paraules per seguir votar, o sigui, per votar, perquè la gent pugui opinar i després votar el concepte, d'establir el concepte Àgora cada divendres aquí fent assemblea. Llavors, centrem-nos una mica en el tema, perquè tenim molts punts de parlar i després hi haurà un torn obert, perquè es podran dir coses que són molt maques, totes, vull dir, no estem pas en contra. Però centrem-nos, sisplau, perquè tenim molts punts, són molta gent i hem de tirar endavant. Llavors, el noi de vermell ja no vol parlar. La noia... Eh? Vale, hi havia una noia allà i aquell senyor, no? Vale. Un moment, que és molt difícil de gestionar. Acosta't, sisplau. És que no et sentim, hi ha molta gent. Vale, aquí diuen, en vez d'establir l'assemblea el divendres, una altra proposta d'establir el concepte d'Àgora i tot això el diumenge. Vale? Llavors serien dues propostes. Tothom està d'acord a afegir aquesta proposta a la votació? Algú està en contra de no afegir aquesta proposta a la votació? Doncs l'afegirem a la votació. Ah, aquest senyor... Algú s'abstén? Passem-li el micro, així anirà més ràpid. Hola, me llamo Paco. Simplemente muy breve, es una reflexión. Yo creo que una de la médula de la democracia real aquí son las comisiones. Y su carácter democrático es que están abiertas a todo el mundo. Y entonces tiene que ser, yo creo, la columna vertebral, y que con el transcurrir del tiempo seguramente también se podrá estudiar si va una o varias posiciones dentro de las comisiones que se voten en la Asamblea General. Pero yo le daría una importancia fundamental por una cuestión de eficiencia a las comisiones, que la gente que quiera se involucre allí y que se voten en la Asamblea General. Gracias. Ens demanen que ens posem aquí al costat de l'ampolla, per favor. A ver, yo quiero hablar de estrategia. O sea, ahora mismo somos de tiendas de campaña 230, ¿no? Pues... O 240, 250, yo creo que ahora mismo podemos, ¿cómo decirlo?, conquistar de forma pacífica otro barrio. ¿Qué significa eso? Es decir, coger voluntarios, por ejemplo, unos 50 campañas o 40, porque aparte llevan muchas personas dentro. Cada campaña pueden llevar 4, 3 o 5 personas. Y claro, si nos unimos 50 campañas, pueden ser a lo mejor 100, 200 personas. Vamos a otro barrio, y en ese barrio hacemos lo mismo que aquí, y representa que esto es el punto central.
y en ese barrio hacemos como una mini base, es como, es estrategia. Porque yo vengo de Gara, ¿vale? Soy de las afueras, ¿vale? Vale, vale. Yo lo digo ahora. Vale. Yo digo mi tema, ¿vale? El tema es el siguiente. La gente de barrio, de afuera, normalmente no se viene aquí al centro porque... Ya lo sé, pero nosotros somos... O sea, vamos, pero hay gente, mucha gente allá afuera que no viene aquí porque prefiere, dice, ah, es que me da palo, no sé qué, va. Pero si nosotros vamos allí y ponemos la base, pues esa gente tendrá curiosidad por ver qué pasa, por ver qué se mueve. Entonces se añade más gente. Y entonces vamos coordinándolo todo, ¿sabéis? ¿Entendéis? Vamos haciendo la bola. Y lo que propongo, si os parece bien, ¿qué votáis? ¿Sí o no? ¿Sí? Vale, pasamos eso, ¿no? Pues me parece muy bien. Bueno, recordo que qui no hagi estat al principi de la presentació, això és un tema que es parlarà més endavant. Els de barris diran i proposaran això que diu aquest noi. Sentem-nos, sisplau, que si no n'acabarem mai. Em vull somriure, eh? Vale, Rashid, aquí al lado de la botella. Bueno, yo creo que aclarar una cosa en principio, yo cuando he dicho esa observación, no es para poner el palo en la rueda, ¿no? Es para hacer un ejercicio democrático. No se puede proponer una cosa si no hay un debate. Eso sí, estoy con el SPAI de la asamblea de Agora o no. No hay ningún problema que haya una asamblea fija del pueblo, cada viernes o cada domingo. Pero hay una observación. Ahora estamos acampados aquí. Y cada viernes y domingo hay asamblea general. En los días hay asamblea informativa. Cuando hay una decisión de desmontar el campamento, ponemos si vamos a hacer una asamblea cada viernes o no. Mientras que seguimos acampados aquí, ya tenemos la asamblea cada viernes y cada domingo. Eso lo hemos discutido y lo tenemos planteado. Yo, nos vamos a seguir uno, yo también digo a la gente que tienen que coger en cuenta dos factores grandes. Cada día somos más. Los números de las tiendas cada día suben más. Tenemos un nivel de 4 tiendas que entran cada hora. Eso significa que la gente sigue acampando. Y significa que el sentido común y colectivo, que la gente quiere seguir acampando. Yo, para mí, el único acuerdo que tengo con todos, la plaza es el único acuerdo común entre nosotros todos. ¡Ahora! Pues yo creo que el primero que tenemos que debatir, si seguimos o no. Si no vamos a seguir, ponemos la asamblea en el debate. Y gracias. Gracias, Rossi. Bueno, no ens esperem. Calma. Sí. Fem una cosa, tinc 4 torns de paraula. Esteu d'acord a tancar els torns de paraula i tornar a fer la votació? Sí! Hi ha algú en contra? Vale, perfecte, doncs. Molt bé. El noi de blanc. Per aquí hi havia algú que volia parlar? Aquí. Doncs acosta, sisplau, aquí al costat de l'ampolla. Parles del concepte Àgora, no? Bueno, sí o no? Més endavant, recordem que obrirem un torn obert on tot això es podrà dir. Agilitzem l'assemblea, sisplau. No, però t'apunto pel torn obert, després seràs el primer. Sí, estupendo. Vale, Pep, volies dir alguna cosa? Sobre l'Àgora, eh?
Després us explicaré un xiste i així ens relaxarem. Jo volia dir que em sembla que en aquest moment limitar, o sigui, parlar només d'Àgora seria limitant-se l'experiència que hem fet. O sigui, ens hem trobat aquí i no només hem descobert i hem practicat que un altre món és possible a l'hora de compartir, de parlar, d'expressar idees, de debatir-les, sinó que a més hem descobert que podem fer un altre tipus de vida, vull dir, menjar junts, dinar junts, dormir al carrer, i en aquest sentit jo voldria proposar que l'Àgora, no, aquesta proposta d'Àgora fos una mica més lluny i es digués acampada. O sigui, que creem una acampada permanent, que no cal que sigui amb les tendes aquí, però que sí que tingui aquesta visió, que no és només un espai de trobada per discussió i debat, sinó un espai de conviure i de crear ja formes de fer diferent. O, com ja, que a més no és res de nou, sinó que ja s'ha plantejat, hi ha un munt d'idees, de banques ètiques, el mateix Joan ho ha dit abans, dels horts entorn de Terrassa, en fi. Però llavors la meva proposta seria, més enllà de l'Àgora, acampada permanent, vivim diferent, fem-ho diferent. Gràcies, Pep. Això és un tema que es parlarà al final de l'assemblea, que es votarà sobre la continuïtat. I dono l'última paraula, que havíem dit que tancàvem ja, a aquest noi. Bueno, una mica del que s'ha dit, penso que la dia d'Àgora està bé, com a pla B, quan no hi hagi acampada. Però ara mateix trobo que no és necessari i a més potser s'haurà de reformular si realment es fan acampades a altres barris. Potser el pla aquest de l'Àgora s'haurà de canviar i es farà cada 15 dies ens tornem tots aquí i la setmana després cadascú al seu barri. O sigui que trobo precipitat a decidir això, si la acampada segueix, si no després ens ho plantegem. Vale. Jo des del grup d'organització que ho havíem estat parlant, vam entreveure una mica que les decisions que anem prenent aquí a les assemblees no són definitives, vull dir, no són per tota la vida, perquè no em surt la paraula, però vull dir que això el diumenge següent es pot tornar a treballar i es pot tornar a votar un altre tipus de trobada, vull dir que no és definitiu el que votem aquí. Som un moviment que va canviant, que està creixent i que aprenem dels errors, com hem fet fins ara, i això va a missa fins que hi hagi una altra assemblea i es proposi una altra cosa. Llavors, proposo tornar a fer la votació. No sé com podríem introduir la proposta d'aquest noi, perquè penso que s'hauria d'introduir. Però és que nosaltres ens plantejàvem, com ha dit l'Arnau, el del concepte Àgora, com algo independent de l'acampada. O sigui, ens és igual si l'acampada segueix o no. El que volem decidir és que aquest espai sigui nostre ja, hi hagi tendes o no hi hagi tendes. Llavors, ens semblava que era important votar-ho, perquè com que després decidirem si ens quedem o no, pues, que sigui algo fixa. Bueno, és que no sé si m'explico. Vale, doncs faig una cosa, procedeixo ja a la votació, perquè estem al primer punt i ens en queden 4, o sigui, estarem aquí fins a la 1 de la nit. Iuhu! Vale, votem. S'ha afegit una opció. Diumenge. A diumenge, no? Arnau, vols tornar-ho a proposar amb l'opció del diumenge? Perquè jo ja tinc la pitja al liu, Arnau. Bueno, establim l'espai... Farem dues votacions, diré primer divendres i després diumenge, vale? Que estigui a favor divendres i diumenge i diumenge. Qui vota que establim aquest espai públic i el legitimem per trobar-nos cada divendres per fer l'assemblea, els grups de treball, les comissions i un sopar, no? Gràcies. Votemos si hacemos una assemblea semanal y después votemos el día. Sí? Tothom està d'acord amb la proposta de l'Horacio? La repeteixo perquè no l'han sentit. L'Horacio diu que primer hem de votar si fem una assemblea setmanal i després
hem de votar quin dia la fem. Mans amunt qui estigui d'acord. Mans avall qui no estigui d'acord. No, era una broma, era una broma. Vale. Mans amunt qui no estigui d'acord. Està tothom d'acord, no? Doncs fem això. Votem establir ja fixa una assemblea setmanal. D'acord? En contra? A favor? En contra? Vale. Abstencions? Dos, tres. Vale. Fixem ja per votació popular que farem una assemblea setmanal fixa. Bueno, la primera decisió, aplaudim-nos! Ara anem a votar el dia, a poc a poc. Anem a poc a poc perquè anem molt lluny, vale? Ho vaig recordar. Vale. Ara escollim el dia. Qui vota fer l'assemblea setmanal el divendres? Que aixequi la mà. Qui vota fer l'assemblea setmanal el diumenge? Bueno, doncs establim que es farà una assemblea setmanal sempre el diumenge. Molt bé, una altra decisió. Vale. L'hora. A tothom li sembla bé l'hora que hi ha establerta ara, que és de 8 a 10? Sí. Que aixequi la mà qui li sembla bé de 8 a 10. Que aixequi la mà qui no li vagi bé i vulgui proposar una altra hora. Penso que hi ha bastanta unanimitat en què de 8 a 10, no? Bueno, de 8 a 10, no? Ha quedat clar o no? Sí, està votat i està decidit, tu, escolta'm. Vale, perfecte. Ha arribat el Jordi? Sí, perfecte. Doncs ara li passem... Ah, la de cocina, sí, sí. Molt bé, molt bé. Cocina. Comunicado urgente de cocina, telegrama. Lo leo todo, ¿no? Todo. Bueno, no os enfadéis, hombre. Vale, a cuina necessiten, per alimentar-nos a tots, que són molts, sal, pa, sucs, fosses de brossa, verdures, enciam, pebrots verd i vermell, tomàquets, termos pel cafè, s'ha trencat el que teníem, fruita, bolleria, rajoles de xocolata, cereals, espècies, més pebre, orenga, julivert, vergolla, pinces, cullerots, gots, plats i cubells de la brossa. Un aplauso per la cocina! Vale, seguim el tema, que això és sèrio i ens queden moltes coses per dir. Jordi, comissió d'accions. Jordi, Jordi! Bona tarda, bon vespre. Bon dia. Bona tarda. Bon dia també. Intentaré explicar-ho de la millor manera possible. És increïble la gent que hi ha aquí un altre cop el diumenge. S'ha anat als núvols, s'ha anat tot. Tenim molta força i hem de seguir endavant, eh? Companys i companyes, això no va parar. Una mica des de la comissió d'activitats i des de l'assemblea de la comissió d'organització vam plantejar i vam decidir que ja era el moment, després d'una setmana de treball, de començar a realitzar accions dins la ciutat per evidenciar on hi ha els conflictes i com i que els estem vivint. Llavors ens plantegem de crear un grup d'accions, accions, agitació, posem-li el nom que vulguem, que pretén això, evidenciar les zones de conflicte, a fer públic tots els conflictes que tenim i que plantegem a les nostres demandes i a través de diverses accions. Ja podien ser accions més permanents com murals, art urbà, accions concretes, anúncia, a bancs, caixes, anar als centres de salut. Tenim diversos punts
que volem desenvolupar durant aquesta setmana. Llavors jo demano a la gent que estigui interessada, que tingui ganes de participar i de col·laborar. Després d'aquesta assemblea, si no es fa molt tard, ens reunirem davant del mercat per plantejar tots aquests punts i començar a generar idees per fer evident totes les nostres queixes, totes les nostres propostes i que tot Terrassa s'enteri del que està passant. Això per un cantó. I per l'altre, des d'organització, ens vam marcar com... entre... veient com anava tot, hi ha com tres dies o tres dates molt importants que volem donar a conèixer. Que són... A l'11 de juny es constitueixen els ajuntaments després de les eleccions municipals que hi ha hagut. Llavors, des d'organització i activitats, plantegem realitzar una acció conjunta i multitudinària aquí davant per denunciar a l'Ajuntament o fer-li arribar una sèrie de 3 o 4 punts i propostes extretes del manifest que vam aprovar que creiem que des de l'Ajuntament de Terrassa es puguin complir. O sigui, no anem a demanar coses que, del poder financer, però anem a demanar coses que creiem que des d'aquí Terrassa ja mateix es puguin complir i ens puguin donar a terme ja mateix. Llavors, al moment ja tenim la data, les propostes no estan, s'han de treballar i demanem que la gent, les persones interessades o a través del fòrum de l'Àgora o venint aquí a les comissions proposin quines coses creuen que són interessants de plantejar directament a l'Ajuntament quan es constitueixi el nou equip de govern. Hi ha moltes idees, però no crec que no és el moment de plantejar-les aquí, sinó que les anem treballant per a la pròxima assemblea, plantejar-les i a votació popular aprovar-les. I sobretot això, seria interessant que fos una acció multitudinària, que vinguessin tots i totes les veïnes de Terrassa aquí davant i que les cridessin fort i que diguessin això s'ha d'aprovar, Terrassa és el que vol. Una altra data important és el 15 de juny. El 15 de juny es reuneixen al Parlament aquest senyor i aquestes senyores que han decidit retallar sanitat, educació, i faran l'aprovació d'aquestes retallades. La intenció és coordinar-nos amb Barcelona i intentar realitzar una acció allà mateix, allà a Barcelona, al Parlament, per fer pressió i intentar que això no s'aprovi. El mateix, això es treballarà durant les setmanes, començarà a contactar amb Barcelona, s'intentarà fer la màxima difusió, es penjarà també a la web, al fòrum. Animo tothom a participar i a dir la seva, idees, propostes i fer força. Però això ho podem parar entre totes, ho estem demostrant, estem parant la ciutat, no volen parlar de nosaltres perquè tenen por, però ho aconseguirem tard o d'hora. I una altra acció que es va proposar el dia 19 de juny, fer una manifestació a Barcelona. També proposem treballar-ho des d'aquí per veure si ens sumem a aquesta convocatòria, fem una convocatòria gran aquí a Terrassa, que també són moltes, no sé, és una data important que també anirem treballant durant aquests dies. Més que res que sapiguem això. I en definitiva és això, que ens reunirem després de l'assemblea de les accions davant del mercat, qui vulgui participar, i si no ho anirem penjant a la web, en el grup d'activitats, o poder crear un grup específic per treballar aquests temes. I res més, i dir-vos que estem recuperant el poder, o estem exigint el nostre poder com a ciutadans i ciutadanes, i que això sona de parar i no mai, mai, mai pararà. Entenc també des d'aquesta comissió que us llencen aquí les propostes que començaran a treballar aquesta setmana i que seria interessant que us anéssiu trobant amb la comissió d'acció per la gent que vulgui dir si hi hem d'anar, si no hi hem d'anar. Vull dir, que ho llencen aquí perquè sapigueu què treballen i us pugueu afegir. Ara passo el torn a la Laia, que parlarà en nom de la comissió de barris i tot això que deia aquest noi també i tota la pesca. Notícies d'última hora. Avui al migdia, em sembla que era,
ens havien dit que hi havia 20.000 persones davant de la Bastilla de París. Però ens acaben de dir que estan carregant contra ells. Que faria una xiulatada pels que estan allà ara mateix de Bastilla. Vale, perfecte. S'enterin que estem aquí, hòstia, ja. Laia. Bueno, des de la comissió de barris que vam participar, vam anar cap a la comissió d'organització per veure com anava tot, com se'ns va convidar. Bueno, primer, que no se m'oblidi, estic molt contenta de veure'ns totes juntes, veure'ns que mica en mica ens apoderem d'allò que és nostre, com és l'Ajuntament. Mirem. Aviat haurem d'anar cap endins. Des de barris, d'acord. Estem tots neguitosos, estem totes molt neguitoses, en general totes, i molts cops volem proposar, com tenim aquí el company de la samarreta verda, que anava molt neguitós pels barris i així. Nosaltres ho veiem, no? Que veiem la necessitat de mantenir la discussió al carrer, com parlàvem amb les companyes d'organització i d'altres comissions que hi havia aquell dia, la necessitat de descentralitzar, d'estar al terreny, i llavors com ens ho imaginàvem? A veure, nosaltres ja ens hem anat movent, els barris estan, responen, vull dir, no ens angoixem, estem aquí, el cementiri vell ens va acollir molt bé, ens van convidar a una gran botifarrada, ens van tractar com a reines, val? I llavors avui al matí hem pogut gaudir d'una gran xocolatada i uns xurros, també que a nivell personal van venir del cementiri vell, gràcies, i van dir, us aportem això? D'això es tracta una mica el tema de la comissió dels barris. Com ho farem? No sé, és que era com el futur com ens ho imaginem. L'ideal, no? De dir, a cada barri una assemblea i llavors quan ens reuniu aquí posem en comú totes aquelles decisions, totes aquelles propostes que s'han anat fent per barris. Clar, és el futur. Com arribar aquí? Treballant. Treballant totes. Informació, Can Anglada, per exemple, no? A Can Anglada ja s'ha fet una passada amb el manifest, amb altres documents, a Can Trias, que pertany a Viladecavalls, però també s'hi ha arribat. Com? Persona individual, vinc, em podeu facilitar això? I ho porto. Ara per què ho parlo així, amb el tema individual? Perquè tots tenim aquestes preocupacions i ens angoixem, i no sé, és col·laborar amb la comissió. Com? Doncs us obrim a qualsevol proposta, no? Ara per ara, a la tarda de dilluns, anirem a penjar cartells dels barris, a les 5 de la tarda. Val? Un segon. Anirem a penjar aquestes pancartes, no? Podem aprofitar en aquell moment. Estem penjant pancartes a una hora diurna, on ens miren, on hi ha veïns, on parlarem amb ells, on s'interessaran i on anirem avançant, no sé. Si algú té més aportacions de com buscar, no? Fer aquesta búsqueda, però anar més enllà de la búsqueda de referents, no? A nosaltres ningú ens ha buscat, no? Hem de saber portar la veu de que qualsevol persona pot cridar que està indignada. I és una mica aquí, si no m'equivoco, però anem als barris, on necessitem a molta gent, on a moments ens coordinarem molt bé i a moments no sabrem què fer, però amb la bona voluntat anem molt bé. I més o menys, si algú té una gran proposta a fer, digue'm, que vingui a la reunió, que comenci. Si vol venir ja dilluns a les 5, ens trobem sempre aquí, buscant el tema de pancartes i així, que haurem anat fent al matí. I recordar que, clar, com bé deia, i agraïm, no?, perquè t'agrada sentir-te mimant, no?, de dir, quina gran feina, aquesta feina de mans, de dia a dia, és que és molta feina, i en necessitem a moltes. I tindrem l'Àgora, i tindrem altres recursos, vull dir, altres mitjans per coordinar-nos d'alguna manera, però si volem descentralitzar, comença pel barri de cada una. No sé, alguna innovació ens trobem. Jo sabia, no sé, que
canviïn les coses el dimecres, a les 7. Aquest dimecres, al mercat, a les 7. Per això. El dimecres, de moment, és que ara nosaltres veieu com anem creixent a poc, eh? Ara se'ns creuen nosaltres el dimecres, perquè ja no ho sabia, vam anar al Mercadillo. Realment una gran experiència. Animo tota aquella persona que està a l'acampada i que no està a sortir, perquè els barris en reben molt bé. I tornes amb les piles, eh? Ho dic perquè és un gran exercici de... d'ai, però... Tenim barris, no? Tot molt. Tenim moltes. Val? Llavors, això, aquí tenim el plànic, que el penjaré si un cas, aquella cartellera, val? Que parlo d'això del dijous a l'INEM, del dimecres al Mercadillo, però si us n'adoneu, ara es barreja tota una comissió d'accions, vale? On possiblement podrem traslladar totes aquestes accions que estàvem fent i dirigir-nos més als barris, bueno, el que deia, poc a poc, i mai, eh? Algú té alguna intervenció a afegir? A veure, el que hem estat dient, això es treballa amb gent, si us plau. La comissió de barris, si no ha canviat alguna avui, demà al matí anem a l'INEM, a les 10 del matí allà s'ha quedat. Dimarts anem a Sant Pere Nord, també a les 10 del matí, em sembla que primer a la porta del centre cívic, i a la tarda tornarem a estar a la Francesc Macià, però com es diu, amb la Mercet, bueno, a la plaça del Conyo, del Tiburón, dimecres tornarem a anar al Mercadillo, també a les 10 del matí allà, i em sembla que la pròxima reunió, si no ha canviat, dic, és el proper dimecres també a les 7 de la tarda allà a la porta del mercat. Era només aclarir això. Passeu el micro ràpid, sisplau. La Pau, la gest... Sí, ara sí. Bé, només dic una cosa, que és que com que tot passa tan ràpid i tots tenim tan poc temps, no hem pogut parlar amb la comissió de barris, però avui nosaltres hem sortit i hem anat al Mercadillo de les Fonts, hem anat per diferents llocs de Terrassa i amb la comissió, diguéssim, de comunicació, vídeo, hem anat amb la càmera i hem anat gravant i hem donat la mateixa opció que estem donant avui aquí amb el micro, de que tothom parli, digui la seva, doncs ho hem fet avui amb pels barris i ho hem anat gravant i ara passarà el seu procés i ho tindrem a la pàgina i que tothom podrà escoltar-ho i així seguirem fent. Bueno, una altra opinió i tanquem ja perquè anem al tema important, eh? Hola, bona tarda. Jo vaig proposar de fer una acció semblant a la que acaba de comentar el company que ha fet a les Fonts i el dilluns a les 6:30 estarem a la Renfe, però hem pensat de fer-ho a diferents punts de Terrassa on hi hagi molta gent i bé, parlar amb qualsevol persona i preguntar-li si també està indignada i que ens comenti doncs el per què i qui vulgui doncs gravar la seva opinió i poder fer doncs així com un document visual
perquè tothom vegi doncs, l'opinió que té la gent. I també tenim pensat, a part, parlar amb els establiments, inclús hem fet cartells perquè puguin penjar els establiments doncs, que ens recolzin i que també estiguin indignats. Bueno, i abans de passar al tema de l'acampada, hi ha una noia que ens vol fer una proposta, també. Sí. Hola, bona nit a tothom. L'haig de fer ara perquè he de marxar jo, i, però és molt ràpida. Des d'un grup de pares i mares, de famílies, que estem molt indignats perquè no volem el futur pels nostres fills, el present que vivim ara, i després la proposta que volem fer és que ens volem també adherir a l'acampada, si l'acampada seguís, i animo totes les famílies amb nens doncs, que vinguin també pel proper cap de setmana. I bueno, que ens organitzarem, que hi haurà de tot. I moltes gràcies per la City Park o la zona de, pels nens, que us agraïm molt a la coordinació, a l'organització de tothom. I bueno, ens anem a casa. Una plaça tan viva mereix un fort aplaudiment. Gràcies. I passo el torn a la Núria, que havia demanat Horacio, Núria, la mare, que va una mica relacionat amb el tema barris. Bueno, perquè no us oblideu, els dimecres ens seguim concentrant davant les portes de Mútua i davant de les portes de l'hospital. I també volia comunicar que, en principi, el dilluns al vespre es va parlar amb la gent de Sant Pere Nord que volen convocar des de l'Associació de Veïns una xerrada pel barri sobre els retalls de la sanitat, i que el dissabte que ve ja es farà una xerrada en el barri de Gara. I penso que això ho podem muntar conjuntament amb la comissió aquesta de barris, i de passo en podem anar traient altres coses. S'hauria de veure si en algun altre barri es pot fer també una d'aquestes xerrades explicant a la gent les mesures concretes o dels retalls que ja estan en funcionament. Per la gent que no hi sou, tot això està en marxa. A l'hospital es tanquen 32 llits, a la Mútua es tanquen 35 llits, a l'hospital de Sant Llàtzer es tanca la segona planta, etc. Em pensava que em xiulàveu a mi. És que... I penseu que tota la gent de suplències que hi ha en aquests moments ja són al carrer pràcticament, i que tenim una setmana d'activitat molt important, i la necessitat de que tota la població s'enteri de què vol dir això de les retallades d'una vegada, que no mirin més cap a un altre cantó, que implicarà pues, canvis molt importants en les seves vides. Vol dir que és ara, o si ens ho deixem prendre ja no hi haurà possibilitat. Ara ens posem serios una mica ja, perquè anem a parlar el que va ser el tema de la continuïtat de l'acampada. Llavors, bueno, serios fins a cert punt, eh? Llavors, nosaltres havíem plantejat, perquè és un tema molt delicat de votar i tot això, us explico el funcionament que havíem pensat, per aviam si us sembla bé, ¿vale? Abans de res. Nosaltres ens vam reunir com a comissió d'organització, que és la que s'encarrega una mica de pensar el futur de l'acampada. Ens vam reunir el dissabte 5 hores, i érem 70 persones,
I nosaltres el que volem fer en aquesta votació i amb les propostes que hem escollit, intentar recollir tots els punts de vista que vam veure allà. O sigui, nosaltres aquí som completament imparcials, som molt neutres. Vam recollir les quatre propostes principals de les opinions que hi havia allà. Vale? Llavors, el que havíem pensat és donar les propostes que han sortit i que vam recollir, després unes preguntes per dinamitzar un debat i que tothom pugui opinar, i després cadascú, segons el que ha anat sentint i segons el que hem sentit tot avui, pugui votar aquestes quatre propostes que van ser consensuades ja anteriorment a la comissió d'organització. Vale? Això és el que havíem pensat i li passo el torn a la Júlia, que ens presentarà aquestes propostes. Bueno, pues, com deia la Mireia, primer de tot hem pensat dir-vos quines seran aquestes tres propostes, que no ens hem inventat res, perquè bàsicament són les de la setmana passada, perquè tothom les tingui al cap a l'hora de que anem debatint, obrirem torn de paraules perquè qui vulgui parlar pugui donar la seva opinió, però per ordenar una mica la discussió vam pensar que seria interessant diferents temes que havien sortit a la discussió que nosaltres vam tenir, perquè vam estar 5 hores, però les tres primeres van ser debatre i debatre i debatre també sobre el futur de l'acampada. I bueno, us llenço les tres propostes, vale? que després votarem. També dèiem que en principi consideràvem que aquestes tres opcions incloien totes les possibilitats més o menys que hi poden haver, però si alguna persona considera que el que ell té en ment no està considerat en aquestes tres opcions, doncs l'assemblea podria considerar afegir-la. Aquestes opcions són pues desmuntar ja, que desmuntar ja suposaria pues desmuntar demà o passat, perquè naturalment ara mateix no ens posaríem a desmuntar el campament. La segona seria quedar-nos una setmana més i el diumenge vinent tornar a decidir si seguim o no. I l'última seria quedar-nos aquí de forma indefinida en funció d'un o de més objectius. I bueno, us llenço algunes idees per la reflexió. Vale? Bueno, dèiem sobretot i primer de tot la necessitat de votar des de la responsabilitat. Des de la responsabilitat de cadascú dels que estem aquí com a individus. Des de la implicació que cadascú està disposat a tenir a la acampada i al moviment i pensant en què és millor pel moviment, què considera cadascú que serà millor pel moviment. També comentàvem el tenir en compte que, bueno, doncs que aquesta setmana ja hi ha una pila d'activitats que estan programades aquí a la plaça i bueno, algunes accions, vull dir que aquesta setmana hem anat avançant força. Que és molt important a l'hora de decidir si continuem o no pensar en quin és l'objectiu de quedar-nos aquí. Quina és l'estratègia? O sigui, si aquesta estratègia, l'estratègia que hem fet servir fins ara d'estar acampats, si ens continua sent vàlida pels nostres objectius o no. Pensar en quina potència ens dona seguir una setmana més o què ens treu seguir una setmana més. Van sortir algunes idees. La potència que ens pot donar el seguir una setmana més, pues que l'acampada és un punt de trobada de tots i totes, que significa un símbol per nosaltres i un símbol fora de Terrassa, totes les ciutats en les que hi ha acampada, i perquè l'acampada significa un espai de convivència, un espai molt important per tots i totes, perquè ens coneixem, perquè això és molt important a l'hora de construir moviment, les relacions humanes també. I quina potència ens pot treure l'acampada si la continuem? Pues que, bueno, que estem destinant molts esforços al manteniment d'aquesta acampada. La relació amb els comerciants i amb els veïns fins ara més o menys s'ha mantingut bé, però ja hi han començat a haver-hi algunes queixes. I després, per una altra banda, bueno, pues el nivell d'exigència personal que, com tots i totes sabem, ens suposa l'acampada. Per tant, bueno, doncs cadascú ha de valorar si creu que potencia o resta el moviment. Bueno, també fèiem la reflexió de que entenem l'acampada com una eina i que el moviment ha nascut i va i anirà més enllà del que és l'acampada. I que, bueno, doncs com dèiem la setmana passada,
pues tard o d'hora pues haurem de decidir que marxem, sigui aquesta setmana, sigui la que ve o sigui d'aquí un mes. I bueno, que el decidir que les muntem és un acte de maduresa també, no cal que s'esperi a desmuntar quan la cosa ja no funcioni, quan la cosa decaigui, és un acte de maduresa pues, desmuntar quan ho considerem entre tots i totes. Un altre punt molt important també que ens hem de plantejar és si realment estem preparats perquè l'acampada s'acabi, perquè l'acampada ens ha ajudat a caminar, l'acampada ens ha sostingut com a símbol i també hem de veure si realment el futur que hem planejat el tenim prou clar, si els grups de treball han avançat prou i si l'acampada ens pot ajudar o no a sostenir això. I bueno, i un altre element que també és molt important és què fan a la resta d'acampades. El problema és que totes les acampades ho estan decidint igual que estem nosaltres ara, així que no ens podem valdre de la decisió que hi hagi en altres acampades. No sé si hi ha gent que té informació sobre què s'està parlant, però jo no. I bueno, doncs si a tots us sembla bé, ara obrirem una esponeta de que tots pugueu donar una mica les vostres opinions, seguint una mica aquestes idees de les reflexions o si en teniu altres. I com demanava la Mireia, sisplau, centreu-nos en el tema, intentem ser sintètics perquè el màxim de gent pugui parlar i bueno, d'aquí una estona pues, votem. M'ajudeu a portar els tons? Bueno, em diuen que Toledo ha dit que es queda una setmana més. Buenas tardes o noches. En primer lugar quiero daros las gracias a todos los jóvenes que estáis aquí, porque los mayores ya tenemos más conocimiento de estas aventuras. Os tengo que decir una cosa. Hace 35 años, para llegar a este cambio de transición de un sistema que nadie quería, estuvimos 7 u 8 años trabajando en la clandestinidad. Supongo que muchos mayores de los que hay aquí corroborarán las palabras que yo estoy diciendo. Con esto quiero deciros que estemos aquí o no estemos aquí, la unión del pueblo no se debe perder nunca. Se ha sacado una página, la cual es ahora, tanto si estamos en esta plaza como si no estamos en esta plaza. Hoy todo el mundo, afortunadamente, mediante internet, puede seguir a un simple clic, una aclamación, un punto de reunión, una cita, un voto. Porque estos señores del ayuntamiento los pusimos nosotros. Y nosotros los podemos quitar. El alimento de un político es el voto. Y haciendo un poco alusión al señor Horacio, que en varias ocasiones que ha hablado, ha dicho, hemos de organizarnos. Aquí la verdad, el trabajo que se está haciendo es inconmensurable, puesto que una cantidad de jóvenes, que posiblemente para ellos por primera vez se han metido en estas historias, están haciendo un trabajo, como digo, inconmensurable. Vamos a ir más allá. Entonces, en cuanto a organización, yo simplemente voy a hacer una pequeña alusión, y es que muy pronto tenemos las votaciones generales. Si estamos aquí o no estamos aquí, si en Madrid están o no están, si en Barcelona están o no están, si en Toledo están o no están, si en el resto de España están o no están, no estaremos en las plazas, estaremos en nuestras casas, estaremos conectados. Y en la hora de las elecciones generales, todos a una, votamos a este señor. Podemos tener a los políticos en nuestras manos. El que quiera negociar, que negocie con nosotros. Para eso hemos de hacer y construir un proyecto. Y ese proyecto, el que se vea capacitado de llevarlo a cabo y pelear con el capital, con los bancos, porque a nosotros el capital no nos va a escuchar. Se van a reír de nosotros. Pero nosotros, como en representación, la política jamás va a dejar de existir.
ojalá pudiéramos dejar a los políticos de lado. Pero bueno, podemos a una, todos, en un momento dado, que vengan, que dialoguen, y el que tenga valor hacer la propuesta nuestra, nuestras protestas, llevarlas a cabo y lucharlas, pues esa gente podrá estar donde ellos quieren, en el poder. Pero el voto es nuestro. Nosotros nos ponemos, nosotros nos quitamos. Vale. Recordem, és que no em vull fer pesada, però recordem que estem obrint torn de paraules per donar la nostra opinió sobre el seguiment de l'acampada o no, vale? Centrem-nos, sisplau. Ah, el noi, pobre, sí. El noi d'abans, deixem parlar, oi? És de l'acampada. Estem fent una cua. Sí? Aviam, vaig a fer una proposta organitzativa que podem decidir entre tots. Dono dues opcions. Una és la que estem fent fins ara, d'aixecar la mà i passar el micro, i l'altra és que qui vulgui parlar que vagi fent una cua aquí al darrere. Vaig a donar les dues opcions i les votem. I com que és una cosa que ens afecta a tots, ho gestionem això entre tots, vale? Us sembla bé o no? No? Bueno, hi ha gent que ha proposat això i crec que s'ha de reflexar. Ella, mira, és igual. Llavors, que no siguis tu qui pren els pons perquè estàs per una altra cosa. Què? Bueno, doncs no votem això i seguim com fins ara. Tu parla i jo agafo pons. Sí, vale. Hola, agafa la nevera. Vale, li donem al noi a la paraula. La paraula al noi, perdó. M'havia oblidat una cosa, Però ha de ser de l'acampada, No, és del davant, jo no parlo ara d'això. No, és que estem parlant de l'acampada. Entonces, si nos vamos de aquí un mes, ¿cambiará algo? Puede. No. Si nos vamos de aquí dos meses, ¿cambiará algo? A nosotros, sinceramente, nos están utilizando, pero no los políticos, no los del ayuntamiento, no los policías, sino todo viene desde más arriba. Todo viene de arriba. A nosotros, desde hace muchos años, nos han estado controlando. ¿Con qué? Precisamente con el dinero. El dinero es lo que nos han controlado desde siempre, porque la salud se tiene que pagar con dinero, el comer se tiene que pagar con dinero, el sitio para dormir se tiene que pagar con dinero, y nosotros nos merecemos algo más, nos merecemos, o sea, tener unos principios para vivir. No hace falta tener un chalet, no hace falta cosas así, hace falta, sí, nuestro derecho como persona, como ser vivo. Sí, y yo lo que pienso hacer es, me voy a quedar aquí hasta que cambien esto, a luchar. Muchas gracias. Vale, cada cop que ens desviem del tema faré un recordatori, vale? De que estem parlant el tema de la continuïtat de l'acampada. Gràcies. Per tu, noi. Hola, em dic Igual i no m'aixecaré. Jo només dic que no sé com es comptabilitzaran o com està pensat comptabilitzar-se. No sé com està pensat comptabilitzar-se, però estaria molt bé que en la mesura que fos possible aconseguíssim poder votar en un paper i en secret, no? I comptabilitzar-ho. Perquè si no, quan llegim entre les mans, si hi ha diverses propostes, no? I anar comptant i tot, i llavors també influenciem a la gent, no? La meva proposta. Gràcies. A ver, a mí me parece que falta un punto entre levantar ahora la semana que viene con... ¿No se escuchan? Sí, levantar ahora la semana que viene, volverlo a proponer o mantenerlo en forma indefinida. Yo creo que habría que pensar primero
si lo mantenemos en forma indefinida o no. Y después, bueno, en caso de que salga en forma indefinida, pues ya está. Pero si se plantea que no es en forma indefinida, entonces puede ser ahora u otro domingo, porque a mí personalmente no me importa si se levanta hoy o el próximo domingo, pero sí me preocupa que, no, que sea indefinida, por ejemplo, porque me parece que eso nos debilitaría totalmente. Más que la fecha concreta en que se levante. Por eso, bueno, no me estoy enrollando. Yo lo... Señor, perdone, yo estoy hablando sobre el tema. Y creo que... Usted... Yo creo que no es lo mismo plantear el domingo que viene y vamos a ver qué pasa, sino que son dos criterios a plantear si es en forma indefinida o no. Porque, por ejemplo, yo fundamentalmente, vuelvo a insistir, no me preocupa tanto cuándo se levante, sino si hay un criterio de que esto en algún momento cumplió sus objetivos y tiene que ser levantado, o si se plantea que no, que es una acampada permanente. Demano abans de seguir amb el debat, que estem tots molt nerviosos, ens dona la sensació que hem d'anar ràpid, que no sé què, que hi ha molts tots de paraules, sisplau, prenguem-nos-ho amb molta calma, relaxem-nos i fem un exercici de comprensió entre tots, que és molt difícil, que estem aprenent a treballar en assemblea i coi, cada cop ho farem millor, el que passa que ens costa una mica, però ajudem-nos i calmem-nos, somriem, respirem i no ens posem nerviosos. Estem aquí tots per la mateixa causa i ostres, ho hem de veure amb positivisme. Tothom dona la seva opinió, el debat està per això, ostres, perquè qui opini que sigui indefinit, que doni els seus punts de vista, qui no, que no. I ja està, no ens estressem, sisplau, que llavors et poso nerviosa jo. Tinc 16 paraules, vaig per la tercera, us aniré assignant un número a mesura que me la demaneu. Jo voldria proposar un punt B, que en comptes de ser això només una sigui la setmana, però limitar el nombre de tendes. És a dir, l'important per mi és l'assemblea que es fa cada setmana aquí, més que el fet que tinguem 200 o 50 tendes. Hola. Bueno, hemos discutido eso dentro de la comisión de organización. Normalmente hay estas tres opciones: desmontado hoy o mañana, una semana o permanente. Cada opción tiene sus razones. El por qué el primero, el por qué el segundo, el por qué el tercero. Tenemos que justificar por qué elegimos uno. Creo yo que el grupo de trabajo, casi todos, han quedado por la semana que viene para terminar el contenido del programa del grupo. Primero, eso significa que necesitamos la semana que viene. Segundo, la comisión del barrio. Del barrio ahora están haciendo sensibilizaciones. Después, el domingo que viene, determinamos la forma, la manera de actuación, de práctica, el contenido que vamos a dar a la comisión del barrio. Sí, sensibilización, o vamos a traer estos contenidos que del grupo del trabajo ahí al barrio. Tenemos que ir al barrio, como ha explicado el compañero antes. Ahora hay actividades en el barrio. La semana que viene vamos en nombre del movimiento de gente de Bayo, ahí al barrio, y los vecinos que van a recibirnos ahí para volver otra vez aquí. Por eso necesitamos una semana ya, una semana la necesitamos. Permanente, la semana que viene
Tomamos decisión. Si voleu demanar la paraula, manteniu el braç aixecat fins que jo us assigni el número de torn. Anem pel 5, Xavi. Estic tornant una mica. Pablo. No, jo comparteixo el tema de que és impossible que avui aixequem l'acampada perquè no seria viable, però crec que és important que tinguem en compte que la meva opinió és que l'acampada s'ha d'aixecar com a màxim el diumenge que ve. Penso que l'acampada ens ha donat el que tenim aquí ara mateix, però que no es pot convertir en l'objectiu final de tot el que estem fent. Penso que si no posem una data en la que nosaltres som els que decidim que aixequem l'acampada perquè creiem, com el lema que estan utilitzant a Madrid, nos vamos para volver, si no fem això, correm el risc de que tot el que hem guanyat no siguem capaços de seguir una setmana, dos o tres més gestionant l'acampada i tota la lluita, tota la gent que ha vingut aquí, això en comptes de com fins ara, que ha anat cap amunt, se'ns pugui girar i comencem a tenir diferents dificultats. Penso que és important això, tenir-ho en compte, i també penso que m'agradaria molt que la gent que prengui la paraula sigui la gent que porta 10 dies pringant aquí, gestionant totes les nits, que no hi hagi soroll, que no hi hagi problemes amb els veïns, i penso que aquesta gent serien principalment els que haurien de... Perquè si decidim una setmana més, fa falta tota aquesta gent que continuï, més altra gent que s'afegeixi. Perquè si no estem parlant en el buit de continuar i podem generar una situació ingestionable. Hola, bona nit. Portem aquí 10 dies i realment dia a dia, cada cop, hi ha hagut més tendes. Crec que això és molt positiu, dona força, però en tot moment aquí, a l'hora d'anar-les col·locant, sempre s'ha mirat de molestar el menys possible el comerç, els veïns. I vull fer aquí una crítica a la gent d'aquí davant d'aquest edifici tan maco. Se'ls va donar una instància per demanar un espai que hi ha aquí molt a prop, la Torre del Palau, que realment es pensava que era un lloc on no dificultaria el dia a dia d'aquí. Aquesta gent no ha contestat aquesta instància i el que ha fet és posar dos policies municipals a davant. Aquesta és la seva resposta. Això vol dir que la seva estratègia és que hi hagi un desgast, perquè inevitablement que van passant els dies, la gent es anirà queixant. No donen aquesta opció i, com podem veure, se'ns està acabant l'accés. Per tant, també, jo des d'aquí, també m'agradaria de veritat que ens quedéssim una setmana més, perquè hi ha moltes coses que s'han d'acabar de tancar. Si ara marxem, quedarà tot massa dispers i el diumenge que ve en tornem a parlar. Una de les propostes és, si realment segueixen venint tendes, com hem sentit abans la nostra companya, que volen venir famílies amb nens, doncs una de les opcions seria ja arribar a la Rambla. No amb les famílies, perquè creiem que si hi ha vehicles així no és el millor lloc. Es reubicaria algun dels espais més tranquils d'aquí. Deixo anar aquesta proposta de la Rambla. Si algú té altres idees, la plaça Vella s'ha mirat, però hi ha molt moviment de vehicles i és que no és possible. Si algú té alguna idea... A dins l'Ajuntament. Aneu-ho pensant, però això encara té molta carrera. Endavant! Molt. 27 torns. De moment tenim 27 torns. Vale? Vull dir que... Amb calma. Hola. Bueno, dic que m'heu vist normalment cremant aquí darrere. Jo vaig arribar aquí el dimecres, el primer dimecres que ens vam trobar, que no vam arribar a acampar. I jo honestament, us ho diré, jo no he estat acampat, he vingut aquí, he treballat, he fet tot el possible per tirar endavant això i perquè tots puguem estar aquí i perquè hi continuem, però jo no he estat acampat i crec que és el cas de molta gent d'aquí.
crec que hem de començar a separar el que ha sigut plantar les tendes, que va ser una reclamació, va ser un posicionament, va ser un recuperar el carrer, amb començar a créixer i començar a generar tota una altra cosa. És a dir, va ser un moment inicial i després d'aquest moment inicial hem de saber evolucionar sempre mantenint el carrer, sempre mantenint la força, sempre tornant a ocupar aquest espai públic que hem reprès, però entenent que potser el desgast i el dormir a nit al carrer tampoc té tant sentit. Ja està. Hola. Jo volia dir que per mi em quedaria almenys una setmana més perquè l'acampada ha sigut el fonament d'aquest moviment. Llavors penso que ara estem treballant molt amb comissions, fent accions, fent altres coses que fins que no estiguin sòlides no podem deixar d'estar acampant perquè és el que ens aguanta. Llavors, a part d'això, jo no estic amb les organitzacions perquè bé, jo treballo i no puc estar al 100% amb l'acampada i sé que deu ser molt, molt desgastant estar aquí gestionant el tema de logística, el tema de cuina, el tema de les comissions, etc. Llavors també penso que si anem decidint que ens quedem cada setmana, ens haurien de dir què falta, què falla, quines són les coses que no estan gestionant bé, la neteja, la vigilància, etc. O sigui, penso que ens haurien de dir a on fallem i què podem fer per ajudar perquè això continuï. I més endavant, quan el tema de les accions, quan es genera un moviment d'anar involucrant a la gent, de que s'assumi a nosaltres, d'anar informant, d'anar fent més gran el manifest, de que hi hagi més propostes, doncs llavors podríem desacampar perquè ja no tindria sentit l'acampada perquè tothom ja estaria mobilitzat. L'últim punt. Penso que la gent que voti si ens quedem o no hauria de ser la gent que està acampada. Perdó, anava a dir que el mateix que ha dit aquesta noia al final, que tinguin dret a votar els que realment estan acampats. Jo no estic acampat, jo no tinc dret a vot. Jo tinc dret a donar suport. Que hi hagi dos coses. Que votin primer els que realment estan acampats, aquests són els que tenen el vot. Els altres són de suport, però és dos vots, és vot de segona, diguéssim. Nosaltres som de segona, perquè... Entenc que la gent que està... Bueno, suposo que des de la comissió d'organització ja vam fer aquest treball i es vota en conjunt perquè som tots un moviment. I llavors vostè també forma part del moviment perquè està aquí i participa. I el vostre vot ens serveix per saber com continuem aquest moviment. L'acampada és una eina del moviment i tothom ha de decidir si aquesta eina va a favor o en contra del moviment, perquè tots som aquest moviment. Entenc que des de la comissió d'organització vam parlar això, però està molt bé que hi hagin aquestes reflexions. Aquest debat ens està enriquint. Vinga, va, som-hi. El torn per aquí. Arnau, has parlat ja? El Reixit. Yo voy a intentar ser muy breve. Si me preguntáis que voy a votar por una semana. Si me preguntáis que pienso, es indefinitivo. Voy a decir por qué. Porque es indefinitivo. Porque lo que estamos planteando son unas reivindicaciones de enfrentamiento vertical. No son reivindicaciones de estamos aquí y nos vamos. Sino hay una acumulación de las acampadas. Sino convierte esta acampada como el referente del movimiento que se debe de raza. No podemos seguir más adelante, no podemos conseguir nuestros derechos si esta acampada se levanta. Yo lo tengo así clarísimo. Voy a votar por una semana por estar de acuerdo con el conjunto de la gente. Pero el sentido común dice que esta acampada es indefinitiva y gracias.
Xavi, oi? Marta, Xavi, que no el juny. Jo només volia dir que el fet que estiguem aquí acampats té els seus pros, no? I té els seus contres. Aquí, per jo, bueno, ja fa dies que estic aquí i el que sí que es fan són, bueno, es formen bastant guetos, que és el que la gent hauria de participar una mica més en les activitats que es fan, perquè això dona molt mala imatge. I qui vulgui un mini rock, pues que es pagui l'entrada a qualsevol festival i vagi. Només dir que és molt important, des del meu punt de vista, que es mantingui una setmana més per acabar d'organitzar-nos millor. I ja està. Bueno, una mica era el mateix que la Marta, que realment no és un vinyarroc, remarcar-lo, que és una acampada i és una ocupació, i que la gent que porti les seves tendes i les seves coses, que a vegades estan creant això que deia la Marta, uns guetos, que és com si fossin petites vivendes que semblen propietat privada i que tampoc cal, no? Perquè és un espai públic, l'estem ocupant i hauríem de compartir-lo entre tots i sobretot tenir en compte que el menjar a la cuina és una feina que no cal esperar que vingui un jefe tampoc i et vingui el mani, sinó és venir i dir, hosti, fa falta netejar, doncs netejo, fa falta no sé què i ho faig. I que així és com aconseguirem tirar endavant, jo crec, perquè és la base de tot això. Gràcies. Vale, un moment. Vaig a fer una pregunta perquè la gent m'ho està dient i penso que us l'haig de transmetre. Tenim molts torns de paraula, la gent està marxant i el que em diuen de tancar torns de paraula. Reu aquesta deixonsi de la gent. Vaig a fer la pregunta, qui estigui a favor de tancar torns de paraula que voti a favor i després en contra. No ho sé, un moment, Horacio. Pol, pregunta si està a la llista. Qui està a favor de tancar torns de paraula ja? Qui està en contra de tancar els torns de paraula? Qui s'absté? Doncs tanquem els torns de paraula, vale? Bueno, em sap greu, s'ha votat entre tots, s'ha de respectar la decisió del poble. Qui va ara, Pol? No, jo el que volia dir és que dir que serà plegada com a màxim el pròxim diumenge o intentar establir, jo què sé, a l'àgora, parlant com si ja l'acampada s'ha desmuntat, jo la meva opinió és no desmuntar l'acampada fins que no arribem a descentralitzar la lluita i establir pues, assemblees de barri, acampades en barri o el que sigui, i allà com vulgui. Fins que no arribi aquest moment jo no desmuntaria res perquè estem creant algo aquí que... És que no és una acampada, ni és una ocupació, ni és una manifestació. No intentem acotar això que estem creant aquí en termes tradicionals, no? I això. Hola. Bé, jo estic bastant d'acord amb algunes coses que han sortit per aquí. Jo crec que hauríem de durar una setmana més. S'ha dit que era per treballar les comissions. Crec que aquest és l'objectiu. Portem ja dues setmanes aquí acampats i jo porto dient des del principi personalment que l'important no és l'acampada, l'important és tot el que treballem, tot el que som capaços de lluitar i que... Bé, comissió de barris ha d'extendre la lluita cap als barris. La comissió d'accions hem de començar a plantejar que les reivindicacions vagin més enllà de les acampades i començar a molestar aquells que són responsables de tot el que estem vivint. Una setmana més. Respecte a la indefinició de l'acampada indefinida, jo crec que el que ha de ser indefinit és el nostre malestar, la nostra ràbia. Es pot expressar de moltes maneres. No fa falta que
sigui amb una acampada. Tenim les mobilitzacions de l'11, tenim la mobilització del 15, tenim les mobilitzacions del 19, tenim tot allò que podem construir en aquesta setmana. Això sí, aquesta setmana concretem què som, què volem fer, cap on volem anar, concretem les nostres propostes, assenyalem ben bé qui són els responsables de la nostra situació i anem a per ells. Bé, jo porto aquí venint tota la setmana, no estic acampat, però és igual, vaig ser convocat com ciutadà de Terrassa en aquesta assemblea i com a tal estic aquí. Estic bé? Se'm sent bé? Val. Aleshores, una vegada dit això, fa uns quants anys que no estava en assemblees, o si més no, en algo que es pogués dir assemblea, com es pot dir això, no? És a dir, s'està convocant el poble de Terrassa, s'està convocant raonablement bé, crec que sempre es pot millorar. Estan sortint propostes de cares per mi conegudes de fa uns quants anys i també em sembla perfecte perquè això vol dir que allò que esperàvem està reeixint. Vam venir amb certa il·lusió una bona colla un divendres a les 12 a veure què passava i aviam si aquest moviment sortia bé. I us he de dir que estic bastant content, no de vosaltres joves i aquestes coses, sinó de nosaltres terrassencs, per exemple. Dit això, i recordant que no estic acampat, haig de dir que, millor dit, parlaré de ponts, us explico. Sí, és molt greu, és molt greu. Tots hem vist ponts d'aquests penjant, que surten unes fotos precioses. Bé, us haig de dir que aquests ponts, aproximadament, no n'hi ha cap d'ells que no dediqui menys del 90% dels seus propis recursos, de la força que ha de fer, a mantenir el propi pont. Aleshores, ho vull traslladar al que és l'acampada, que com bé s'ha dit per aquí, és una part del moviment, i ja, jo el que veig és que jo em miro molt, vinc a les assemblees, però hi ha gent que penca molt. Si aquesta gent que penca molt, el que els obliguem, aixecant mans i dient molt bé, que seguim acampats i demés, els obliguem a dedicar la major part dels seus recursos a seguir acampats, el que evitem és que puguin pencar més. Evitem que puguin anar als barris, evitem que puguin anar a les fàbriques. Sí, fàbriques, se'n parla poc. Desgraciadament, perquè hi ha molt aturat i perquè Terrassa l'han desindustrialitzat. Però també hi ha fàbriques, també hi ha gent treballant. I aquesta gent també s'ha d'integrar. Hem d'anar a buscar-los. Hem d'aconseguir que aquesta assemblea cada vegada es legitimi més. I és l'única manera que aquests senyors que moltes vegades estan aquí grans programes i vosaltres i tots, però banquers, polítics, tot el mateix. No és tot el mateix, però a més, sol hi ha una manera, i només una, de que ens escoltin, ens comencin a fer un cert cas. I és que ens temin una mica. I només ens temran una mica si aquest moviment s'escampa i si aquest moviment arriba a reeixir com a mi m'agradaria. Moltes gràcies. Vale, va, que ho estem fent molt bé. El número 14. Apa. Bernat, 14. No es van dir sí, eh? Vine cap aquí, va. Hola, bona nit. Jo estic al favor de quedar-nos aquí una setmana més, perquè la setmana estic aquí el primer dia acampant, però aquesta setmana genera molta, no sé, genera problemes pequeños. Però falta que implicar gent a les comissions, a treballar i a se va quedar la feina sobre solamente algunos, nos vamos a quemar aquí. Falta que implicarnos todos a este trabajo y que falta que es una gran feina. Buena nit. Vale, el 15 diu que com que ja han dit el que volia dir, pues, no ho diu, fantàstic. Jo crec que anem molt
molt bé, anem molt bé. Escuets, parlem, concís, si s'ha dit renunciem al torn i anem avançant. Va, només ens queden 28 torns. No. Paciència, família. Número 16. Moca't. Número 17. Bernat era el 16. Bueno, doncs Bernat, va, ràpid. Vinga, què diu? Bé, simplement, estic bastant d'acord amb el que estem dient en aquests últims moments, que és un mitjà més, que l'acampada l'hem desvinculat d'aquest moment que estem creant, i per seguir creant moviment, per seguir avançant, ens hem de posar a les comissions i sobretot pensar que ens hem de xupar continguts, sí? És a dir, ens hem de polititzar qui és un espai per saber ben bé quina reivindicació estem fent, que tots i totes nosaltres podem ser capaces d'anar a qualsevol lloc a dir, sí, estic a l'acampada, o simpatitzo o estic acampant, és igual, però sabem que això anirà més enllà i sabem que tots i totes hem de ser capaces de defensar els nostres arguments que tenim en aquestes reivindicacions. I per això crec que és molt important que ens centrem una miqueta en quines activitats que hi ha aquí, ara per ara, en aquesta plaça, que vol dir que potser un dia no estarem acampats o acampades, però hi seguiran havent activitats, sí? O sigui, aquí a la plaça o sigui qualsevol barri, que ha de ser l'objectiu, sí? I tenim clar que aquest dimecres i aquest dijous hi ha dues xerrades bastant interessants de l'Arcadi Oliveres i de la Miren, que venen de Col·lectiu Taifa, que venen a explicar una miqueta per què la crisi d'aquest model productiu, que és una crisi del model capitalista, del sistema capitalista, i crec que seria un bon lloc per venir cap aquí, apropar-nos tots i totes i escoltar i després poder seguir generant debat, seguir generant discurs propi, col·lectiu, per seguir avançant i seguir anunciant aquesta gent que tenim aquí davant, els banquers, i canviar realment aquest sistema capitalista. Vale, no en queden 28, queden 15 només, 15 torns. Mira. Bona nit. Seré molt breu. Quan nosaltres votem, és molt fàcil venir aquí, aixecar la mà i dir que segueixi l'acampada. Només vull demanar una mica de consciència, perquè, ojo, venir aquí, aixecar la mà i dir que segueixi l'acampada vol dir que, bueno, jo no estic acampat, però vol dir que hi haurà molta gent aquí que seguirà treballant, hi haurà molta gent aquí que seguirà fent cuina, hi haurà molta gent aquí que seguirà treballant i nosaltres potser estem a casa dormint. Només demano consciència, sisplau, quan votem. El 18 diria que estava per aquí. Però ja està, perfecte. 19. 19? Perdó, perdó, nois. Aviam, jo volia dir, de cara al tema, si ens quedem una setmana més o no, crec que ara mateix, bueno, al principi de l'assemblea, s'ha comentat i s'ha plantejat una línia de treball de cara a consolidar alguna cosa més enllà de l'acampada. Llavors, crec que és necessari madurar aquesta línia i per tant és necessari mantenir-se almenys una setmana més. Després, volia recollir una altra opció de les tres que s'han plantejat, que és seguir l'acampada descentralitzada per barris. I ja, per últim i acabo, més enllà del tema de si seguim o no, volia demanar que, sobretot, pel que ha passat al principi, quan la gent parli, si us plau, evitem les coses aquestes, símbols d'aquests i coses que més aviat generen mal rotllo i aquestes coses, i si us plau, si estem parlant de democràcia, creiem-nos en nosaltres mateixos, deixem parlar i després parlarem els altres i repartirem les coses, però no hem de respecte entre tots. El número 20. Era el que parlava el dinar. Bueno, jo només volia fer la reflexió respecte al que estem creant aquí a la plaça, i és que el que és important és que ens haguem trobat, és que hem perdut la por, hem redescobert que el carrer és nostre i ja no ens el prendran. Fem el que fem, encara que tornem a casa o encara que ens quedem acampant aquí, el carrer torna a ser dels ciutadans. Es pensaven que ens en podien fer fora, es pensaven que ens havíem oblidat i no és veritat. Ho hem demostrat i ho seguirem demostrant, tant si acampem com si no. I només vull fer una crida, ja l'han fet, però insisteixo, a la responsabilitat. Remarcar que no estem en contra del petit comerç, al contrari, estem, bueno, jo crec que estem per això també, pels ciutadans, pels veïns, per la gent que està convivint amb nosaltres sense necessitat d'estar acampant i molts cops sense compartir les nostres opinions, perquè hem de ser conscients que també hi ha molta gent així, i això, i que si ens quedem,
treballem des de cada individu que està acampant aquí, la relació amb els veïns, la relació amb el comerç i la relació amb el ciutadà que està passant per aquí. El 21... Bueno, doncs Jordi. Ui, el 21, algú se'n recorda de qui era d'allà, el 21? No. Vale, vine cap aquí, Jordi, parla mentre aquest noi s'acosta. Vinga, va, siguem lleugers. He donat 2 vins. Aviam. 20 i 20 vins. Parlo una miqueta com a persona que està aquí des del dijous passat, ja no sé quins dies estem. Estem aquí per molts motius. Estem creant un moviment, sí. Però no estem aquí per exigir una petita cosa en els d'aquí davant i esperar a veure si ens contesten. Estem aquí per... estem reivindicant tota una sèrie de coses que els hi cremen a les mans. Els hi fa por que estiguem reivindicant totes aquestes coses. I estan intentant no entrar dintre el debat, esperant que ens cansem, esperant que tornem i vinguem aquí un cop a la setmana i que anem treballant en els nostres locals. I els estem dient que no, que estem aquí fins que les coses surtin millor, fins que acabin d'una vegada aquestes coses. N'estem fartes. I l'esforç és molt gran, sí, però és que val la pena. A mi em dóna igual estar aquí i em vull llevar al matí i que em fa mal tot, me'n vaig a casa. Me'n vaig a casa i m'estiro una estona i torno aquí. I aquí trobo tota aquesta gent i m'il·lusiono un altre cop. Llavors jo demano que, de moment estem aquí al carrer i estem ja amb molta força, però no és suficient, s'ha d'anar molta més. I els que estem aquí ho anirem fent, mica en mica. I la gent que no ve a dormir té el dret de votar, perquè el que espero, el que desitjo és que la gent que no dorm aquí ve i porta aliments, ve i porta material, ve i pregunta, ve i debat. Això és el que volem. Jo voto que seguim aquí fins que no comencin a fer canvis d'una vegada per totes. Bueno, yo lo único que quiero decir es que si se está aquí es porque queremos conseguir lo que estamos pidiendo y de momento no hay ni una vía de con esta gente ni con nadie de hablar de nuestras peticiones. Entonces, hablar o lo que se tenga que exigir, pero tiene que haber una vía de comunicación con lo que se está pidiendo, para eso estamos aquí, ¿no? Y si nos vamos ahora, ¿qué habremos conseguido? Es que yo no sé si es cosa de un día, de 2 días, de una semana, pero yo creo que deberíamos ir semana a semana viendo a ver cómo funciona, pero que tengamos una respuesta, porque si nos vamos ahora no habremos conseguido nada. Anem pel 21, he donat 2 vins. Bueno, yo no estoy acampado, pero apoyo la acampada en lo que puedo, y mi opinión es que sería un error acabar hoy la acampada, y también creo que sería muy importante madurar la continuidad de esta acampada, que continúe el movimiento. Quiero decir que decidir de un día para otro levantar la acampada creo que sería un error, y en el caso que se decida levantar la acampada debe ser con antelación y prepararnos para un final y que asegurarnos de que esto tenga mucha continuidad y ya está. Va, nois, que ja queda poc. Vinga. Bona nit a tothom. Hem de recordar que estem aquí per fer força. No ens hem d'oblidar que els cossos de seguretat han fet els nostres companys. La gent que està reclamant com nosaltres drets, vale, i estan al carrer. El que han fet no és bo. Per això els hem de recolzar, hem d'estar aquí. Hem de fer força. Mica en mica s'omple el pica, senyors. Hem d'estar aquí. D'acord? Ani, no mirem la campada i endavant, que som persones i tenim veu per parlar, i la gent aquesta aquí davant té orelles per escoltar-nos. O sigui que endavant i amb força, eh? Jordi. Vale, m'acaben d'informar que Reus i Sabadell han decidit que es queden una setmana més. Vale, intentaré ser molt sintètic.
Intentaré ser molt sintètic. Avui no podem marxar per temes de logística i això no pot ser indefinit perquè ens agradaria el moviment, jo crec. Però jo proposo una proposta meva que crec que hauríem d'aguantar aquí almenys fins l'11 de juny, que és quan es constitueix l'Ajuntament, guanyar amb força, concretar propostes i l'11 de juny fer una manifestació per tot Terrassa, que tothom que pugui s'uneixi, reunir-nos aquí tots els ciutadans, tots els que puguem, i entregar una petició de les demandes de per què estem indignats a l'Ajuntament, que sàpiguen per què estem indignats i ens escoltin. Gràcies. Yo esencialmente quería decir una cosa. Me parece que hay mucho consenso que hasta el domingo seguro que seguimos. Y este último chico que habló me parece que ha dado en el clavo, que era lo que yo quería decir. Nosotros tenemos que levantar esto en un gran acto, un gran festival, una gran fiesta, después de una gran asamblea. Esto no puede ser que una asamblea de un domingo decida que el martes se levanta, como si aquí no hubiese pasado nada. Si yo creo que tenemos que programar la levantada de la acampada, porque si no se va a degradar, que no puede ser que este triunfo lo transformemos en una derrota y que esa levantada se debe dar cuando estén maduras todas las comisiones funcionando. El 11 de septiembre del próximo mes puede ser un muy buen día. Hola a tots. Se'm sent millor? Sí. Més? Vale. Doncs jo vaig estar ahir a Barcelona i va haver-hi un parell de propostes. Una era plantar-se davant de la Generalitat del Parlament, de la Generalitat de Catalunya, fent una vaga de fam, que això ho faran els de Barcelona. I l'altra és desplaçar-se d'aquí a Barcelona fins al Parlament de Madrid. No sé com concretar-vos a quines dates. Després, això també s'hauria d'acordar i votar. I amb el tema de la convivència, estaria bé que obríssim unes vies doncs, per no anar-nos a trepitejant, pisotejant-se uns als altres, que ens tinguem d'anar passant pel damunt. Perquè entre setmanes, quan llavors els comerços, els veïns, se'ns podrien queixar. Us sembla bé? Sí. Estem tots aglomerats, cada vegada venim. Som més gent que es decideix venir a l'acampada, però llavors els veïns i els comerços és quan es queixaran, perquè estem tots aquí aglomerats i no tenen pas. Doncs que baixi! Però és que no està... No, ja està. Vale, us vull felicitar per la paciència que esteu tenint, que esteu tots aquí aguantant com uns jalacos. Un aplauso per vosaltres, que esteu aquí, home. Jo em dic Isma, primer agrair-vos a tots la feina que esteu fent. És impressionant. Amb el tema de veïns, comerços i tal, sembla que estiguem acampats perquè ens ve de gust o perquè no tenim altra cosa a fer. És a dir, estem lluitant pels nostres drets. Ho sento de debò, veïns, comerciants. No ho fem per putejar-vos. Estem lluitant. És que se'ns estan posant el peu al coll. Vale? I aquí no m'agrada, però ja haig de fotre un clat de lloc aquí a l'acampada de l'organització. Per què? Perquè han fotut tendes fora sense votar-ho en cap assemblea, vale? I això no és correcte. I si som tan... Sí, això s'ha fet, això s'ha fet. No s'ha votat en cap assemblea, no es va votar, vale? I prendre decisions by the face em sembla una manera xunga de detenar. Però bueno, és una cosa, no passa res. Vale. Demà estic a logística, demà estic. Demà hi estaré, perquè no torni a passar, vale? No em queixo i ja està, em queixo i tio. I després parlem d'això, ja està, era un punt. Per mi, el que m'han explicat, es va fer fora a una tenda, jo no hi era, sense haver-hi una decisió assembleària. Va haver-hi una assemblea de votació, a mi m'ha dit que no, a mi m'ha dit que no. Vale, un moment. Sí, jo penso que ell... Un moment, silenci, sisplau, que ho estem fent bé, va, home, no ens estressem. Ella ha exposat això, jo penso que
té dret molt breu a justificar-se i llavors ja està, seguim amb el torn. Però no ens esverem, va. Ràpid, Felip? Simplement és aclarir-ho, perquè és una falta d'informació, crec. Hi havia aquí quatre tendes davant del bar que hi ha aquí. La persona del bar ens va demanar que volia començar a posar la terrassa i ens va demanar que canviessin de lloc les tendes. I es va dir a l'assemblea! Es va comentar... Crec que no val la pena tampoc allargar aquest tema, però com que aquí en tot moment el que es vol és que el comerç estigui el millor possible, si ell ens fa aquesta petició, que a més es fa a través de la reunió del Gremi de Comerciants, doncs es va dir que sí, i se'ls va dir a la gent, molt ben dit, de les tendes, que simplement ens anessin en un altre lloc. Ja està. Que quedi clar que no tinc res en contra de la decisió si s'ha de fer fora o no s'ha de fer fora, eh? L'únic que dic, vull puntualitzar, que trobo que no és correcte, va ser el procediment, vale? La decisió aquí no entro. Que no va haver-hi una votació assembleària, ja està, vale? Ja està. Amb el tema, ens hem de quedar, si no hi ha tendes, no hi ha assemblea, és així de senzill. Semblem? Sí, ara mateix és així, ho sento. Per mi, si no hi ha tendes, no hi ha assemblea a dia d'avui, vale? Estem demanant canvis amb una gent que no els faran, perquè el que els demanem és deixa de xuclar, deixa de robar, deixa d'estafar, no faran res, l'únic que volen és que marxem i que pirem i que això s'acabi i que tot continuï, vale? El meu vot és, evidentment, a favor d'estar aquí, i ja està. Són opinions, les hem de respectar. Sí, no, Amaya, ja està, vamos, va. Calma, arribarà l'hora que us haureu d'explicar el xiste, ja, com som tu. Hola, em costarà, ho faré, però em costarà resumir tot el que vull dir. Jo volia recordar que aquí davant un company ha dit al principi la idea aquesta de, no sé com dir-ho maco, limitar el número de tendes. Jo insisteixo que en el tema de que em sembla que l'acampada és una eina, per tant, és una eina, no és un càmping, no és un vinyarroc, com s'ha dit por ahí. Llavors, perdoneu que sigui hardcoreta, és la manera més fàcil de resumir que em surt. Val? Llavors, jo el que vull dir és que plantejo incorporar a la votació el tema de limitar el número de tendes, perquè estem aquí acampats per poder treballar, però no estem acampats per passar rato. Llavors, sí, estic d'acord que ens permetrà aguantar l'acampada, però probablement, i ja que estem també en comunitat amb els comerciants i amb els veïns, una manera de no augmentar el conflicte amb ells és no seguir extenent això, perquè tampoc li veig la utilitat d'extendre les tendes. Crec que m'he explicat el millor que he pogut. Llavors també un altre aspecte que volia remarcar i que suposo que ja s'ha pres nota és el tema de si indefinit o posar una data. Per aquí un senyor que dona casualitat que és el meu pare ha dit d'acabar en un gran acte en algun moment, alguna altra gent ha dit d'acabar el diumenge que ve, però és a dir que s'incorpori sisplau una mica la divergència entre l'indefinit i el col·limitat. I segur que m'he oblidat alguna cosa, però no sé concretar i ser ràpid. Hola, buenas tardes. Mira, quería decir que todo lo que se está comentando es muy bueno y que constantemente miramos arriba, pero hay algo de que nos olvidamos constantemente y es que a veces realmente no nos debemos diferenciar en ningún concepto. La sentada creo que podemos aprovecharla para más cosas que no se están aprovechando aquí, es decir, creemos que se está haciendo mucho debate de cachondeo, no se está tomando con responsabilidad, pero creo en la idea de que todo se puede integrar en unos conceptos. Es decir, quizá lo que faltan son ideas, propuestas de que toda la gente que tiene una falta de experiencias, una falta de acumulación en vivencias de la vida y por eso a lo mejor no están aquí luchando con la misma intensidad y permanecen más resguardados. Entonces creo que todos juntos podemos colaborar, ir allí y aparte de ir allí y ayudarnos y motivarnos juntos, de alguna manera darle a esta gente que normalmente es más joven un aporte de experiencia, un aporte de valores unidos y que realmente no creo que haya que diferenciarnos en ningún punto de nada, ni el acampamento, ni la gente que no esté de acuerdo, ni nada. Si queremos llegar allá arriba se hace con una demostración de todo esto. Aparte, esto nos está sirviendo para ver realmente la gente que está pringando más,
la gente que realmente no puede ser justamente a lo mejor atendida en muchas ocasiones. Entonces lo que pido es que yo, como autocrítica y todo, esta semana voy a potenciar mi esfuerzo, que realmente no he estado convencido porque quería ver la idea general, pero es que la idea general es que estamos todos aquí, no hay más debate ni fracturación. Realmente lo que tenemos que consolidar es una manera y un criterio de valores unidos. Y toda la gente que no esté, poco a poco vendrá, porque realmente esto es lo que es justo, lo que debe funcionar. Y ya está, y no os preocupéis, todo llega a su determinado momento, creo. Entonces, hagamos un esfuerzo de integración desde las comisiones hasta cualquier punto. Y hay una cosa que está clara, y es que las comisiones están para algunas funciones, pero para un sentido ético del cerebro está el ser humano y la evolución. Y realmente hace falta ya que utilicemos este sistema de conciencia. La inconsciencia no nos lleva a ningún camino. Hay que unir las fuerzas y realmente, no sé, no son palabras para divulgar fácilmente. Realmente llevo una semana intentando inspirar algunas ideas que nos lleven a una dinámica más positiva a todos. Y realmente lo que no podemos hacer más es fracturarnos de ninguna manera. Y todo el mundo que salga aquí con un criterio consciente, que tenemos ya una edad para estar aquí y funcionar coherentemente de alguna manera, por favor. No sé, espero que todos sigan poco y que la inspiración venga por todos. Gracias. Bueno, no sé si us heu fixat, però de moment, des del primer dia que hem vingut aquí, tot ha sigut una progressió. En cap moment, bueno, jo veig que està creixent això a diari. Amb això vull dir que intentar limitar això sense saber on pot portar, podem estar-hi perdent bastant. De fet, segurament ja molta gent de vosaltres portem anys intentant mobilitzar tanta gent d'aquesta manera i no sé per què, però l'acampada ho ha aconseguit. I no crec que sigui tant les tendes o això, però aquí, aquesta infraestructura, per molt senzilla que sigui, fa que durant tot el dia hi hagi molta gent reunida, que es treballi més hores que si ens reunissin puntualment. I sí que estic d'acord que s'ha d'evitar que això vagi a pitjor, però de moment no s'ha donat el cas. Per tant, mentre anem pujant, quan toquem sostre ja en parlarem, però ara endavant. Un apunt superbreu. Per evitar conflictes com els que acaben de sortir ara i perquè crec que ha estat tirant bastant cap a això de que seguirem acampats, una proposta que havíem anat parlant aquests dies però que potser no hem concretat és la de fer una assemblea als que estem acampats per parlar purament de coses de convivència, per parlar del tema dels sorolls, per parlar de coses que ens anem molestant els uns als altres i que potser a la gent que ve aquí un dia a informar-se no us interessa tant, però que per nosaltres és important per poder seguir estant aquí, que és casa nostra ara mateix, no? A mi sí. I res, que recullo aquesta proposta i endavant, que portem molta estona aquí, estem molt cansats, però que és superimportant el que estem fent. Vinga, avanti! Creo, mi opinión es que creo que tenemos que quedarnos aquí hasta el día 11 por lo menos, pero creo que lo que es indefinido es nuestra tozudez, nuestra insistencia y nuestra constancia. Que debe ser indefinido la plataforma que se utiliza para el trabajo, que todos lo podemos ver, que es un marco donde trabajamos. Ahora, la acampada, yo creo que no se trata de colonizar Tarrasa. Entonces, que hasta este día 11, que siga la acampada, pero me gustaría que todos los que están aquí acampados y cada uno, que espero que me estén escuchando, que hagan una revisión de conciencia de que si no se van a quedar aquí para ayudar tanto en las comisiones, en los grupos de trabajo o en fortalecer el marco en el que estamos trabajando, que se retiren. Yo no creo en que haya que limitar el número de tiendas, aunque se puede votar democráticamente. Pero sí creo que cada uno personalmente debe pensar en cuál va a ser su aportación hasta el día 11, que yo creo que debemos quedarnos. Que no se trata de llegar a la Rambla y ser 300, 500 tiendas porque ya estamos aquí trabajando. Pues que los que se queden, que sea para trabajar y fortalecer y ayudar al trabajo de los demás. Gracias. 31. Vigila Pola.
el micro. Perdó. No, no, ah, sí? Sí, hola, me da igual a mi. És igual que ella. La penya s'ha posat millor. Bona nit. Jo voldria parlar, vaja, molta gent ja ha començat a parlar de com això té un gran suport gràcies a l'espai. És a dir, jo volia parlar de l'espai. És a dir, l'espai que trepitgem normalment serveix per passejar, per comprar, per jugar. Aquesta vegada aquest espai serveix per comunicar, serveix per poder parlar de política. Per fi podem parlar de política lliurement. Em sembla fonamental parlar de política lliurement. I d'aquí crec que han de sortir propostes, segur que sortiran propostes, però mentre el moviment estigui creixent, s'ha de mantenir, crec, l'acampada. L'acampada és el símbol. Jo no sóc un dels acampats, però a mi m'ha contagiat l'acampada. I penso que aquest contagi ha de seguir. I us diré una cosa, sentint la notícia del que està passant a París, us diré, el moviment ha de ser Europa. Europa. Hem de moure Europa. Perquè en aquest moment els que manen estan dominant Europa. Per tant, proposo almenys la proposta número 2. Bé, bona nit. Jo crec que l'acampada va començar com una resposta espontània a una situació d'indignació. Penso que ha servit per això i també perquè la gent perdi la por, però alhora també ha servit per crear un espai de deliberació col·lectiva, que és aquest espai, però també un espai mental, diguéssim, on estem aprenent i on hi ha una certa incertesa, perquè la situació és nova i no ens hi hem trobat mai abans. No? Dit això, també penso que l'estratègia s'ha d'anar adaptant al moviment i al moment. Crec que estar aquí acampats d'una forma indefinida, no només estar acampats, sinó no saber quan deixarem d'estar acampats ens desgasta mentalment. Per tant, el que proposo jo... Girofull... és mirar de mantenir aquest espai de deliberació i de transformació sense estar acampat. Per això necessitem temps, evidentment, necessitem com a mínim 5 dies, jo penso que amb 5 dies n'hi ha prou, però és important per la moral del grup i del moviment que ens retirem de l'acampada, no del moviment, amb una victòria. La victòria va ser el divendres. Moralment, la resistència a la plaça Catalunya, això va fer que la gent pensés que la cosa era molt potent. Estratègicament, i com diu el company d'aquí, hem de saber retirar-nos amb una victòria i continuar una altra batalla diferent que no està aquí. Llavors, jo el que proposo és que l'Assemblea prengui la decisió d'aixecar el campament el diumenge, tot i que jo preferiria que fos el divendres, al final de les xerrades de l'Arcadi Oliveres i companyia, el divendres. Sí, després de les xerrades, 2 o 3 dies més fins divendres. Sí, dimecres hi ha la xerrada, dijous continuem aquí i divendres aixequem amb una gran assemblea, com deia el company, que és una mica la fi d'això, però la continuació. I durant aquesta setmana organitzar-nos molt clarament sobre com ha de continuar això als barris, a les associacions en què cadascú milita i treballa cada dia, als consells de joventut, a les entitats, a tot arreu. Penso que hem de fer aquesta feina durant aquesta setmana i a partir d'aquí extendre tot això. Dir que hem de posposar això fins que els polítics ens facin cas a les nostres reivindicacions és contradictori, perquè hem decidit que ells no ens representen. Llavors hem d'anar ocupant els espais de poder fins que les reivindicacions que tinguem s'esdevinguin automàticament. Ja està. Bona nit. Des de... Hòstia. Si et senten, sí? Sí. Em sentiu igual? Sí. Vale. El que jo veig és que l'acampada, de manera indefinida, suposa un desgast
però és una eina que ens està ajudant a portar aquest moviment que està creixent i la prova és que cada dia hi ha més tendes. Aleshores, potser arribarà un dia en què les comissions, sense un suport com l'acampada, podran funcionar autònomament i popularment, però ara mateix trobo que necessitem un suport com l'acampada. És una eina que ens fa visibles. És una eina que recorda cada dia els funcionaris que treballen en aquest ajuntament, que arriben per aquí i veuen que estem tots acampats aquí. A banda d'això, proposo que més que veure com una problemàtica el fet de que creixi l'acampada, ho podem veure com un repte, perquè estem demanant un món millor i nosaltres aquí estem aprenent a conviure millor i estem aprenent a gestionar logística, cuina, convivència i civisme. Per tant, trobo que mantenir, potser no indefinit, perquè, per exemple, amb la meva experiència de Bolonya, es va proposar un moviment indefinit i va acabar dissolvent-se al cap de 6 mesos. Hi havia 50 persones. Potser indefinit no seria la millor opció, però plantejar cada diumenge què volem fer també ens permet tenir autocrítica i avaluació de cap a on està avançant aquest moviment i en funció d'això què és el que volem. Per tant, el meu vot és que almenys fins diumenge vinent, i diumenge vinent veurem el que en funció del que passi la setmana que ve. Merci. 34. Sí, ets tu. Bueno, yo voto porque si nos quedemos, si nos vamos, o sea, yo es que me imagino, si nos vamos esto se va a ir abajo, así de claro, o sea, a ver, aquí nos estamos manteniendo y como ya han dicho, pues nos estamos aprendiendo a formar, a respetarnos, porque esto se basa en respetarse, en unión, y eso, unión y respetarse. Y yo quiero decir una cosa también aparte. En vuestras caras, mucha gente, veo muchas miradas, veo muchas ideas, veo mucha gente y veo muchas ideas. Y mucha gente que tiene ganas de hablar, y tiene ganas de decir cosas. O sea, yo digo que quitéis la vergüenza, quitéis cualquier miedo que tengáis, porque el miedo solamente os roba oportunidades. O sea que hablar, hablar y hablar y decir la verdad. ¿Vale? Ya está, lo que hay. Bueno, hem acabat els torns de paraula! De veritat, estem tots, suposo que cadascú d'aquí està molt agraït perquè realment ha aguantat moltíssima gent i estem aprenent i ho fem cada dia millor i hem d'estar contents. Hem anat endavant. He intentat moderar de la millor forma possible. Perdoneu si no he donat la paraula, m'he equivocat amb algun ordre i ha parlat algú que no tocava. Vale, després us explicaré el xiste, que ja ho he pensat, eh? I ara, aquí darrere hi ha hagut una gent que ha anat escoltant tot el que hem dit i ha intentat fer un recull i afegir a les opcions que havíem portat des de la comissió d'organització, ha intentat fer un recull i afegir les propostes que creuen que han sortit més cap aquí. I després també han pensat una mica com ho fem això, perquè clar, 5 propostes i es veu que no serà tan unànim, no?, com l'altre dia, llavors és més difícil. I com que ells han pensat, els hi passo el torn. Bueno, us dic les 5 propostes i si a tothom li sembla bé les que hem afegit, doncs procedim a votar. Una seria que tanquem l'acampada ja, sigui avui o sigui demà, o sigui a principis d'aquesta setmana. La segona opció seria acabar l'acampada el proper cap de setmana. Ha sortit l'opció del divendres, ha sortit l'opció del diumenge, però bueno, la deixem en tancar el cap de setmana que ve amb algun tipus d'acte gros. Bueno, per això que en tot cas ja s'acabaria de decidir el dia. Continuar una setmana més i tornar a decidir el diumenge que ve si seguim o no seguim. Continuar fins l'11 de juny, que serien unes 2 setmanes, i aquest és un dissabte, i indefinit segons un objectiu que ens marquéssim o uns objectius que ens marquéssim. A tothom li sembla que està tot recollit? Vale. El problema que estem veient és que...
que hay sobre terminarla un día. Que se elija una de las dos, o la del 11, o la del domingo, o que se termine de decir. Que simplemente se ponga, que se termine de decir. Per aquí diuen que per limitar les propostes podríem dir tancar l'acampada ja, decidir un dia concret en el que acabem, que podria ser el cap de setmana que ve o podria ser l'11 de juny, per tant es podria fer una segona votació si sortís aquesta opció, o continuar indefinits. No? Estava bé, a tothom li sembla bé les 5 opcions que havia dit al principi? Vale, el que comentàvem era que per les intervencions que hi han hagut segurament el resultat no serà unànime com la setmana passada i que per tant pot ser una mica complicat a l'hora de comptar-ho. Llavors hem dit de fer una primera ronda de votacions i si hi ha una de les opcions que surt clarament amb més vots, doncs ja està, i si veiem que no, farem una segona i comptarem, anirem comptant vots. Vale? Digues, digues. Jo crec que serà més collon, eh? Fem una cosa, primer provem i si hi ha una que sigui unànime, pues ja està, i si no, pues ens trenquem el cap, perquè potser no cal. Vale. Repeteixo, la primera, tancar l'acampada ja. La segona, acabar l'acampada el proper cap de setmana. La tercera, continuar una setmana i tornar a decidir un altre cop. Continuar fins l'11 de juny i indefinit segons uns objectius. D'acord? I si us plau, que tothom aixequi només una mà. Vale? Perquè si no, ai, trampa. Un moment, aquí diuen que hi ha altres propòsits. Un altre mètode seria jerarquitzar les preguntes. És a dir, anar trobant preguntes que es cloguin part de les propostes. La primera pregunta seria continuar o no? Si diem continuar, ens queden dues opcions. O tres. Indefinida, renovable o un període concret. Si es diu un període concret, després es vota si és la setmana que ve, si és el 15 o el que sigui. Ho sé que bé. Pues jo no t'havia dit la Sílvia, però bueno, en fi. És el que deia la Sílvia, però bueno. Vale, llavors, primer preguntaré si continuem l'acampada, qui està a favor, i si acabem l'acampada ja, qui està a favor, vale? A la segona ronda, si posem una data o si ho fem en funció dels objectius. I a la tercera, si hi hagués tercera, decidim la data. Ah, clar, com fem aquesta? Fem una cosa, provem. Si hi ha una que és majoritària, agafem aquesta. I si no, ens trenquem el cap, vale? Que és el que havíem dit. Vinga. Jo faria així, i sí, perquè pot ser que sí que surti una que ja surti, que es vegi clarament. Que si no, farem aquí fins demà. Vinga. Vamos, eh? Qui està a favor de que l'acampada s'acabi avui o demà? Vale. Totes les opinions són vàlides i estem fent una votació, per tant hem de respectar l'opinió de tothom, sisplau. Segona opció, acabar l'acampada el proper cap de setmana. Vale. Continuar una setmana i tornar a decidir. Continuar fins l'11 de juny. Indefinit. Pues està clar, no? Continuar una setmana i tornar a fer-ho. Molt bé, vam aconseguir. Bueno, recordo que la comissió d'accions es reuneix ara al mercat i que el divendres de la setmana que ve a les 8 hi haurà assemblea i el diumenge de la setmana que ve també hi haurà assemblea. I tothom que es vulgui informar de les activitats de la setmana, que entri a la web. Vinga. Us explico un xiste! Diu, però m'heu d'escoltar, si no, no l'explico.
És una mare, una... Ui, ara m'he trobat nervi. És una mare que li diu al seu fill, diu, hijo, diu, te frío un huevo, diu, mamá, diu, te pincho una teta. ¿Saben lo que es lo que digo? A Grècia, actualment, 200.000 persones acampades, assembleades a la plaça Sindagma davant del Parlament. Lacrimogen i han dispersat i han carregat molt durament contra els manifestants a París. Sabíem que no era fàcil, sabíem que la resposta seria dura, però aquí estem, solidaritat amb els companys que es manifesten a París. Un aplaudiment per ells. Per tant, continuo, ara hem trencat aquest espai formal d'assemblea, però aprofitant que tenim la infraestructura muntada, que tenim micro, que tenim amplificació, si algú vol compartir alguna cosa amb la plaça, doncs no agafaré torns.